senyor Josep Ordinari. El punt número 1 seria aprovació en cas del ple del dia 30 de setembre. Una observació d'acta. No? Del POM referida al sector 10, així com també l'aprovació provisional del projecte de comitè urbanístic de planejament amb una permuta entre la cooperativa Agroservei i l'Ajuntament. De cas, senyor vicesecretari. Sí, per fer constar doncs, que en el ple de 30 de juny de 2016 es va procedir a l'aprovació inicial de la proposta de modificació puntual del POM referent al sector sud 10 i al mateix temps es va aprovar també inicialment el projecte de conveni urbanístic de permuta assignada entre l'Ajuntament d'Almacelles i la cooperativa d'Agroserveis, quedant supeditada l'eficàcia del conveni a que s'aprovessin definitivament aquestes modificacions puntuals. Ara el que es proposa és, la tramitació que sigui és l'aprovació inicial, com hem dit, després s'ha exposat al públic, s'ha presentat un període d'al·legacions i el que en aquest moment faríem seria l'aprovació provisional de la modificació del POM del sector sud-deu i l'aprovació provisional del projecte de conveni urbanístic de permuta amb la cooperativa Agroserveis. Després es permetrà l'expedient a la Comissió Territorial d'Urbanisme perquè ho pugui aprovar definitivament i després es publicaria oportunament tant la modificació com el conveni. Entre altres aspectes, l'apartat, l'antecedent quart de la proposta diu: d'acord amb el conveni urbanístic de planejament, amb permuta s'ha de procedir a l'aprovació prèvia de les modificacions del POM i del pla parcial següents. Explico una mica les modificacions que es pretenen. Primer, transformar 1.194 metres quadrats de la finca registral 10.878 del sòl d'equipaments a sòl d'ús industrial. O sigui, un espai que era municipal destinat a equipaments es destinaria a sòl d'ús industrial. En segon lloc, transformar la resta de la finca matriu de 457 metres de sòl que era equipaments perquè queda destinat a sòl d'espais lliures, zona verda. Una altra vegada la finca que hi havia com a municipal dintre d'aquest sector sud 10 quedaven 457 metres i queden d'equipaments. Aquests es destinen a sòl a zona verda. En tercer lloc es proposava incrementar el percentatge de 0,25 metres quadrats de sostre per cada metre quadrat de sòl fins al 0,39 metres quadrats de sostre per metro quadrat de sol, o sigui, incrementar el percentatge d'aprofitament. Després també hi havia la intenció d'agregar la porció segregada de 1.194 metres del sòl industrial a la finca registral 10.877, propietat de la cooperativa. L'agregació s'entén que fora després de la permuta. Finalment, transformar una porció de 457 metres de sòl per equipaments en sòl per espais lliures i agregar-la a la finca confrontant que ja existeix actualment de zona verda en aquell indret. I per últim, segregar una porció de 631 metres de la finca registral 3.651, qualificats com a sòl residencial, situats en el carrer Joan Maragall, i cedir-la en permuta a l'Ajuntament, que quedaria qualificat com a sòl d'equipaments. Aquest diria que és l'objectiu del conveni, permutar una porció de finca municipal dins de l'espai del sector sud 6, que era d'equipaments i ara es qualifica com a sòl industrial, que quedaria de la cooperativa, i l'Ajuntament adquiriria una porció de 631 metres quadrats de sòl residencial al carrer Joan Maragall. El que hem proposat és això, aprovar provisionalment tant el conveni com la modificació de planejament perquè passin als serveis territorials d'urbanisme. El Partit Popular votarà a favor perquè creiem que és el primer pas perquè s'ha pogut desenvolupar la nova estació d'autobús del Massellers, que ens fa una falta per ara. Bé, per part d'Esquerra ens abstindrem, igual que vam fer l'anterior ple, quan s'ha discutit aquest tema.
Primer, perquè no, el tècnic encara ha dit que vindria al ple i ens ha d'haver explicacions avui aquí al ple, i se'ns va dir la secretària, que avui està aquí el tècnic a explicar-nos-ho. No veiem clar tampoc que no sigo, aquí el carrer Maragall no és tot el terreny, que és una part del terreny la que es permuti i una altra part s'ha de comprar. I com que en aquest conveni no hem intervingut, no ens absentem de la votació. Sí, nosaltres també votarem el mateix que vam votar l'altre ple, vam votar en contra. Un dels motius que aquest dia sigui justificat és el que ha dit Ignasi. Vam anar nosaltres dimarts a veure la documentació pel ple d'avui i se'ns va dir que, bueno, que no ens podien explicar res sobre això perquè, bueno, el tècnic ja vindria el dia del ple i ens ho explicaria el ple. I no és seriós. D'altres vegades el tècnic no hi era, però bueno, almenys el vicesecretari ens feia una mica d'explicació i més o menys ens podia dir, pues és això o allò, es fa per això o per l'altre, però clar, o sigui, no és seriós que els regidors de l'oposició, en una modificació de POM, és que no estem parlant de qualsevol tonteria, és una modificació d'un POM, del pla urbanístic del poble. O sigui, et diuen que no, quan vagis al ple ja vindrà el tècnic i allà t'ho explicarà. Arribem al ple, no hi ha el tècnic, no tenim la informació. És que no, vull dir, que expliqui el Ramon i deixar les carpetes ahí damunt de la taula i mirar-te-les, això no és una explicació com per poder votar ni a favor ni una abstenció a una modificació d'un pla urbanístic del poble. I l'altre motiu pel qual estem en contra, ja ho vam dir al passat ple, és perquè la cooperativa ha fet unes obres que no són legalitzables, que ho hem vist en altres plens on hi havia informes de secretaria, es fan unes obres que no són legals, que no es poden legalitzar perquè el terreny on s'han fet no és legalitzable, però com tenim un terreny que a l'Ajuntament li interessa per fer una estació o per fer el que convingui, doncs mira, ens modifiques el POM, així legalitzem les obretes, jo et dono el terreny, tu fas el que t'agrada i així estem tots contents. Per la qual cosa vol dir que en aquest poble, aquells que facin obres il·legals i tinguin diners o tinguin terrenys per poder fer permutes amb l'Ajuntament o poder fer canvis de dir, bueno, mira, com jo això ho he fet malament però tinc aquest caramelet que a tu t'agrada, doncs mira, te'l dono, a canvi tu modifiques el POM, a mi me legalitzes les obres i així anem fent. Això no és seriós ni és el model de poble que nosaltres volem. O sigui, modificacions de POM d'aquesta manera, no. I a canvi de, o sigui, faig unes obres que no són legals, però bueno, com te dono aquest terreny, així fas l'estació, que prou te falta fa per a què? Per a què? Ni que tinguéssim aquí un trànsit d'autobusos igual que a Lleida. A part de que el poble no està preparat per la circulació d'autobusos. Només cal veure quins líos es munten aquí al carrer Maragall amb els autobusos i amb la circulació que s'ha desviat del carrer Major a carrers que no estan preparats. No estan preparats aquests carrers per a aquesta circulació. I fer una estació d'autobusos aquí al Maselles amb el trànsit que hi ha d'autocars, doncs la veritat, aquests diners potser es podrien destinar a una altra cosa que més falta faria. Suposo que es nota, no?, els comentaris, les insinuacions, fins i tot algunes que intuïssin en un cert acte de prevaricació, per tant, tenim en compte també, i per poder lligar dues coses que no té res a veure amb la zona d'art. La zona d'equipament és la zona que toca tot i de quatre en el comercial, és una zona d'equipament que té res a veure amb altres coses, per tant, no és cap xullo ni és cap cosa diferent amb aquest aspecte. Per tant, la meva documentació és la que té, és la que té tots els regidors amb els cellers. És la documentació que tenen els regidors o al Carràs, o al Ramon, o al Ferràs, no tenen més igual, és la documentació que es dona. I per tant, és la que els regidors han de contemplar i han d'estudiar. I si el tècnic pues, ve, si no hi ha el tècnic, pues, el tenim amb la capacitat diguem, cada regidor per poder interpretar diguem, un escrit i una cosa tan senzilla com és un conveni que és dintre la passa d'un sector o un sector a l'altre. Per tant, creiem que la informació és la que és. Si ve i arriba el tècnic, vindrà no per explicar el punt 2, sinó per explicar el punt 3. I ho hem demanat que vingués, més que res perquè tampoc és necessari, tampoc obliga la llei a fer-ho, sinó senzillament perquè entenem de que val la pena d'alguna manera pues, que sigui una discussió més tècnica que no pas política i per tant li vam demanar si pugui vindre i per tant si ens arriba temps abans d'acabar el ple pues, tractem el punt número 3 amb ell i si no, bueno, com està a l'abast, que és el que determina la llei, una altra cosa és que vostès pretenguin que nosaltres donem més del que diu la llei, com
el mes és un tema possiblement voluntari, pues entendran de que pues nosaltres actuem com que hem d'actuar. Evidentment que l'ubicació de l'estació d'autobusos pot ser discutible, això no diré pas, no diré pas el contrari. Jo penso que discutir sobre l'ubicació d'un espai és legítim, el que no és legítim és insinuar actes de prevaricació. Això no és legítim, però per tant, me signaré la proposta. Jo, si algun dels grups volguessin estudiar una proposta alternativa pel tema dels teixos autobusos, pues, estarem disposats a escoltar. Valorar, ja ho farem nosaltres després, perquè, evidentment, qui ho ha de valorar és l'equip de govern, qui ha de prendre la decisió final és l'equip de govern, perquè és el que al principi ha de donar compte. I, per tant, però bueno, insisteixo, si hi ha alguna proposta alternativa, doncs, encantats d'escoltar-la, encara esteu a temps, i, per tant, des d'aquí, no?, el vostre maite, confinament per part, en aquest cas, de qui presideix el ple, que és... estem disposats a escoltar, no té res a veure en aquest mateix moment, la Generalitat en aquest moment està a l'espera d'aquest conveni per poder, doncs, en aquest cas, redactar i construir en els pressupostos del govern, en aquest cas, aquesta estació d'autobusos, que no és Sants, no és que ho dic per tema dimensionar, no estarem fent l'estació de Sants, s'està fent un apegadero, com t'ho mane, d'acord amb els requisits que marca política territorial, i és el que van a tots els municipis en què el govern de la Generalitat, ara i abans i sempre, creu que es mereixen. Evidentment, a vegades, si diuen coses molt aleatòries, gratuïtes, jo el que insisteixo és que és important que els regidors se puguin informar, a vegades surt informació per diferents canals, l'Ajuntament envia informació per diferents canals, i per tant, no és que no es mereixem a l'estació d'autobusos, sinó que gairebé tenim un moviment de passatgers, només perquè es faci una idea, pues, aproximadament d'un 30% més que la línia de tren de la Pobla. Per tant, estem parlant d'un seguit de volumen important, que en aquest cas nosaltres sí que tenim les dades que són públiques, dades que s'han publicat, però bé, considera que 120.000 passatgers és una cosa que de pas catanoli, doncs és una valoració que cada grup pot fer, perquè no serà d'aquí d'obert que la farà, però és el nostre compromís, és un compromís electoral, a més del nostre grup, ens vam comprometre a fer aquest projecte, a desenvolupar-lo, i és el que estem fent. I a més, sí, recordar que el nostre grup, doncs, d'alguna manera, en el seu moment, en aquest cas, és el que va rebre el recolzament de la població de forma majoritària, i deduixo que no serà per les nostres cares, sinó sobretot pel contingut de les nostres propostes, que segurament han trobat molt més atractives que d'altres, totalment legítimes, però diferents, i per tant, d'acord amb aquest mandat democràtic, doncs nosaltres seguirem governant. Bé, passarem doncs a la votació de la proposta. Per part d'Esquerra agafem la paraula i quan vulguem parlem del tema de la... que ara estàs fent usos. Vull dir, nosaltres estem disposats a parlar-hi, com vulgueu. Molt bé. Més que parlant-hi, ressalto que ens feu arribar la proposta. Quan tinguem la proposta, doncs ens sentem a valorar-la. El que no farem és sentar-nos a parlar de l'aire, sinó que com vostès tinguin una proposta seriosa, escrit, com demana, amb alguna proposta urbanística, que sigui coherent, que sigui una zona d'equipament que sigui viable, que no ens obligui a comprar edificis, que no ens obligui a desarrollar sectors que estan aturats per diferents motius. Bé, quan hi hagi la capacitat per poder trobar un espai que tingui aproximadament uns 2.000 metres quadrats, quan vostès tinguin identificat aquesta parcel·la i que això és viable, o si no, com ella, si no, d'Esquerra Republicana, doncs ens ho fan saber i llavors amb molt de gust algun o altre de l'equip de govern o els tècnics s'assentaran amb vostè per escoltar-la i per valorar-la. Doncs passem a la votació. Vots en contra? Sí. Un. Un vot en contra. Abstencions. PSC. Esquerra. Vots a favor. Obrem. Convergència i Partit Popular. Moltíssimes gràcies. El punt 3, que és aquest punt que comentàvem fa un momentet, el passaríem cap al final de ple.
tal manera que si comencem a sortir i arribés el tècnic per poder fer aquesta explicació, no tant que també pels regidors, que ells hi ha documentació, sinó pel públic assistent, ja, que sempre és interessant de que tinguin més informació. Per tant, passem al punt número 4, que seria la modificació del pressupost de la corporació 05/16 del pressupost de despeses mitjançant suplement de crèdit. Senyor vicesecretari o senyor interventor, o la senyora Rigués ho ha de fer alguna cosa després. Es tracta de la modificació del pressupost de l'Ajuntament per incorporar majors ingressos ja reconeguts, que són subvencions de la Generalitat, subvencions de la Diputació de Lleida i el Fons de Cooperació Local de la Generalitat, que ha estat finalment reconeguda l'obligació que tenen de donar-lo i per tant l'han d'incorporar al pressupost. Tal com va la Llei d'Hisendes Locals, cada cop que hi ha un major ingrés que s'ha d'incorporar hi ha modificació de pressupost que s'ha d'aprovar per ple, té que haver la corresponent partida d'aplicació de despesa pel mateix import que el pressupost té que estar efectivament equilibrat. És a dir, si incorporem, com en aquest cas, 169.600 euros d'inversions de subvencions, perdó, que són majors ingressos que no estaven previstos al pressupost de la corporació perquè en el moment de redactar-lo no teníem la resolució que confirmava que atorgava aquestes subvencions, un cop tenim ja la resolució que el confirme, l'han d'incorporar i tal com va la Llei d'Hisendes Locals, aquests majors ingressos se'ls ha de imputar a les partides de despesa pel mateix import, tot i que això no vol dir que s'hagi de fer aquesta despesa efectivament. Però el pressupost, com deia, té que estar equilibrat. Tant d'ingrés, per major ingrés que s'incorpore, tanta partida de despesa s'ha de ficar pel mateix import. Això és comptabilitat d'administració pública, instruccions de comptabilitat d'administració pública, Llei d'Hisendes Locals, Llei Pressupostària, que són moviments comptables. Tècnicament la proposta és correcta, legalment és correcta i res més a dir, és tal com marca la Llei d'Hisendes Locals. Alguna intervenció? Sí. Pues nosaltres creiem que aquests ingressos de 169.000 a 600 euros que no han estat aplicades a la despesa que nosaltres creiem convenients. I tant com que tampoc ens ha consultat on voldríem que anéssim, com per exemple que destinades a un estalvi energètic, doncs tant el nostre vot serà en contra. Sí, a veure, amb el tema dels majors ingressos, de subvencions, realment hi ha 22.000 euros. El que més és aportació de l'Estat, en aquest cas aportació de la Generalitat, no? Entenc jo que les fonts de cooperació locales... Sí, és el fons de cooperació. És un ingrés que... És un ingrés normal, ordinari, que s'envia al Ajuntament. No, és un major ingrés perquè... El principi de prudència del pressupost ja ens diu que si no tenim la resolució, perquè no ha estat publicat el DOC, no ha estat publicada la resolució amb el que toca de fons de cooperació, és no incorporar-ho. Un cop se publica, que s'ha publicat no fa gaire, pots reconèixer l'obligació de la Generalitat. L'obligació vol dir, l'obligatura és l'obligació, no vol dir el pagament. El pagament no es produeix, no en aquest cas, no es produeix més tard. Un cop se reconeix l'obligació, és quan llavors el principi de prudència et diu que ja pots incorporar-ho al pressupost, perquè saps que efectivament tard o d'hora, el cobraràs perquè té l'obligació reconeguda. Entonces, quan són aquests majors ingressos, la Llei d'Hisendes Locals, el que diu la Llei Pressupostària, diu que s'ha de fer via modificació de crèdit, mitjançant suplement de crèdit, i per efectivament subvencions són les de Diputació i tal, i el Fons de Cooperació Local. És un ingrés ordinari, no? Bueno, sí. Si no és la subvenció, és com la part de les nacions tributs de l'Estat, però així com la PIA de l'Estat, aquesta sí que es comunica abans d'acabar l'any perquè puguis fer el pressupost, aquestes no les comuniquen, si més no, els últims 3-4 anys no les comunicaran.
Vale, llavors, aquesta, aquest augment de partida de 25.000 euros, construcció, residència, gent gran i adequació del centre de dia, aquesta partida és per damunt, o sigui, augmenta el pressupost que hi havia per a construcció de la residència? Aquestos 25.000 euros és, si el pressupost està bé, no recordo la quantitat, eh? Si el pressupost està bé per dir alguna cosa, 200.000 euros, ara el pressupost serà 200.000 més els 25.000 d'aquestos? No, aquests 25.000 són per a l'ampliació de les obres que s'estan fent, perquè l'obra, o sigui, el que és la residència, i la veritat és municipal, l'obra és l'Ajuntament. És l'ampliació que es fa de... són un control de habitacions, dic-ho precisar perquè no ho porto. Vale. Aquesta obra que es fa, la financia l'Ajuntament. Llavors, tenint el pressupost de l'Ajuntament, se posa una partida que és aquesta, i és per aportar-la per aquesta ampliació de la residència. Llavors, amb aquesta partida d'indemnitzacions per raó de servei de 5.000 euros, per quina raó? O... Bueno, a veure, és que això són els noms de les partides. Llavors, nosaltres hem d'aplicar-les encara que no es gastin. O sigui, no vol dir, com algú president preguntava, és que ens hem de gastar, la gent s'ha de gastar en 3 dies 170.000 euros? No, no s'ha de gastar. Obliga la llei a que s'incorpora un ingrés d'incorporar partides de despesa, les que siguin. Poden ser partides que per vinculació han estirat d'altres, per no ser jurídica, i llavors reposes aquestes bosses. Tot el que no es gaste se troba després al romanent. Però, sí. Aquesta partida que comenta vostè, pues aquesta partida no és que vagi d'anar precisament amb aquest concepte, sinó que aquesta partida pot ser ha suportat unes despeses per vinculació d'altres i el que fem ara és reposar la partida. Vale, però llavors, per tant, aquestes, però per raó de servei, vull dir, on ha anat? M'agradaria veure o el desglose, de dir, escolta... Això són els noms de les partides que també venen, els noms de partides també venen... Sí, vinculades. No, a part d'això, el nom de la partida, que també és un tema de discussió, o una discussió aquí cal, evidentment, sí. De consulta a la comissió informativa, són els noms de partides que ens hem marcat per la instrucció de comptabilitat, que diu que el nom de la partida és aquesta. I aquí pot haver, aquí, ara no li puc precisar, que és tot el que hi ha carregat en aquesta partida. Això, la liquidació del compte general, és on té totes les dades, on se pot veure efectivament a cada partida, que és tot el que ha carregat a cada partida. Jo ara no li puc precisar a vostè, dir-li a cada una d'aquestes, què és el que hi ha carregat, que no li puc precisar. Ja, però el que em vull referir jo és que si es fiquen 5.000 euros en aquesta partida és que hi ha una despesa creada en aquesta partida. No necessàriament, és que m'obliga la llei a que s'incorpora un ingrés com aquest tipus, tinc que posar partides de despesa. És que aquesta partida, i potser, no li puc precisar, potser no s'ha fet cap despesa, però han de repartir partides. I no és aleatori, ho posa el tipus que em dona la gana a mi, no. Probablement en aquesta partida s'hagin pagat coses carregades en aquesta partida per vinculació jurídica d'altres. I ara rompre els calaixos i les bosses és tornar a reomplenar d'allò que s'ha anat gastant, perquè s'ha de posar. Això ho he d'aplicar en algunes partides. O l'equip de l'arma i posem aquí com està l'execució del pressupost, està així, doncs mira, quines són les partides que estan més disposades? Doncs aquestes, doncs reomplenem. Però no vol dir que aquí precisament aquesta partida estigui tota disposada, s'ha de reomplenar. Jo voldria veure aquesta partida, encara que siguin les vinculants, voldria que em donés un dia i hora perquè voldria veure això. Llavors, dos coses més. Aquest tema suposo que m'explicarà el meu tema de 30.000 euros de treballs realitzats per altres empreses, no? Vinculants i... Sí, clar. És el mateix. Si hi ha informes, el que sigui treballs... Cada partida té la seva vinculació. Ja, però jo voldria saber on se gasten aquests diners, perquè si fiques 30.000 és que tens factures a darrere penjades. Si no ficaries... Sí o no. Oh, el que fico 30.000 no és per res. A mi em preguntem si pot haver una partida en negatiu, si les coses de vinculació els suporten, pot estar en negatiu, però és que tota la seva vinculació estigui en positiu. Ara, jo li puc precisar a vostè aquí, en mòbil, que a cada partida és tot el que ha carregat aquí, perquè és impossible de posar vida. Tot això té un moment. I el tema dels 5.400 euros de despeses de publicacions, això és pel tema del pilot, de la revista del pilot, o és alguna altra revista, o és... el mateix. És que no li puc dir jo ara. Doncs dia i hora. Sí, jo no li puc dir ara. No, si aquí va carregar això. Sí, sol li puc dir una, perquè la sé, perquè la té d'ahir, que és l'edifici de processos d'informació. Perquè s'han de renovar ordenadors de l'Ajuntament, perquè hi ha més aplicacions que si no ja no ho suporten, i l'han dotat per canviar un parell d'ordenadors més. Aquesta sí, perquè m'ho hi hem trobat abans d'ahir. Nosaltres votarem en contra, perquè les aplicacions són tècniques, però...
És que, li deia, tècnicament, sol li puc dir una cosa, legalment i tècnicament estan impecables. Lo de més no li puc dir res. I és que això no li discuteixo jo. No, de lo de més no li puc dir res. El que vull és que m'expliqui el que hi ha dins de la partida. De totes maneres, a més d'estar a la discussió pública, adaptes als regidors, també se podria, aquestes preguntes se podien formular mentre la consulta, i per això hi ha, tres dies de convocatòria per la documentació i preguntar si el vol. Si ho faig així, ho sé jo, si m'ho expliquen aquí, ho sap tothom. Ja ens hem entès, doncs. No, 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 com a primer del punt anterior, que hem de la paraula no podia acabar, volia demanar si des d'Esquerra podem usar els serveis tècnics municipals per poder fer el projecte, perquè amb 50 euros al mes no dona per fer un projecte i fer un estudi bé per presentar-ho. Si hem de presentar un estudi, un projecte i tot, com que som regidors, hauríem de fer, poder fer anar els serveis tècnics municipals, crec jo, perquè si no s'hi dona molt de desavantatge. Un té una paella molt gran i els altres tenen 50 euros al mes. I després, bueno, té el tema aquest de les partides, diu que tenim 3 dies, que són 2 dies, que són 2 dies hàbils. Se li ha preguntat, cada vegada que parlem d'aquests temes de comptabilitat, ens diu el mateix, oh, és que jo ara mateix no ho sé, pot buscar, pot buscar. Si ja saps que t'ho demanarem, doncs ja ho podria tindre, igual que ara aquí, ja ho podria tindre, i no hi he estat, i dimos-ho. De totes maneres, el grup d'Esquerra ens abstindrem perquè no diu que és legal, que està tot ben fet i no ho dubto, que està tot ajustat a llei, que està tot bé, no ho dubto, però ens abstenim perquè no tenim cops criteris per votar-ho. Però que ens agradaria saber totes les partides? Sí. Que havíem insistit? Sí. Que ens ha dit algunes subvencions on venien? Sí. Però podria ser tot. Però cada vegada que estem amb això dels comptes, sempre estem igual. I ho sap que li demanem. I llavors, si saps que li ho demanem, doncs volta-ho ja. No cal que vam anar el dimarts va dir vine dimecres, i el dimecres me va dir el de les subvencions, però l'altre no, perquè no li havia preguntat exactament l'altre. Doncs, hosti, porta tot el dossier, porta tota la documentació i no us ho dius. I cap problema. Si m'interventor, vol matisar l'estona que està amb ell? Sí, primer, jo, la veritat, tons ni tinc pocs. Però el de la evidència encara no el tinc. Jo no puc adivinar què em pregunta a vostè. Ni vostè, ni vostè, ni vostè. Jo no puc, perdona. No hi ha estades, perdona, no hi ha estades. També m'ha dit que era l'amo d'aquí i jo, doncs bé, doncs sigui el que vulgui. M'entén? A veure, una cosa, Ignasi, jo l'he atès a vostè. No, perdona, l'he contestat. A mi, que no hi ha d'ordre. Vostè em va preguntar, el primer que va dir em va preguntar, aquestes subvencions de què són? I li vaig dir, espera un moment, que tinc a despatx al cantó a buscar-ho i t'ho dic. Quan es sàpiga ja, de memòria, perquè això som una empresa que nosaltres som els amos aquí. Això que va dir vostè, va dir, però que va aquí, que el tinc al cantó. Quan es sàpiga, ara marxem, perdona, ara marxem i ja m'heu dit després. Perdó. Ara, senyor Gordes, senyor director, va dir, jo va dir, som els amos. Som els amos. Ho havia sentit de memòria en aquell moment, dic, t'ho vaig buscar, i la bona, que està al cantó, i vostè es vol estar riure, i vas marxar. Vas dir, ja vindré demà, i ja m'ho diràs demà. Com ho va dir vostè, ja s'ho veu? No, ja. Jo li vaig contestar, no, li vaig contestar el que era. No, li vaig contestar les subvencions des que eren. I vaig dir, són aquesta. No, vas dir dos. Vas dir la llena i la de la il·lustració. Què il·lustració? N'hi veu, la preocupació del grup cremallera de la festa. Això no ho has dit. Sí, que li vaig dir, oi, clar. Dic a vostè, dic al senyor Nicolás i al senyor Cisco Torres. Senyor Torrentó, perdona. Un bucle. Senyor Torrentó, senyor Romero, aviam, fiquem-nos al cap que això serà així tota la legislatura. No n'hi haurà mai prou, això així, per tant, no ens cal que ens fiquem estalls. Ell diu una cosa, doncs està, vostè ho ha aclarit, ha aclarit d'estar i ja està. Ell diu que sí, doncs... Si em pregunten, llavors una data concreta, tu com és que seran el... Vaig del cantó, vaig, vaig on està i l'ensenyo. Sense cap problema, sense cap tipus de problema. Però pot entendre que jo tinc en el cap totes les factures que han entrat, tot, i que sigui el del ple, perquè és impossible. I com que estem al despatx del cantó, és tan senzill com són 2.000, mentre mirem altres estrelles, i ens ho hem de buscar, que és el que veig jo. Vaig, ho busco, i ho dic,
I va dir, no, que he de marxar, m'ho diu sistemàtic, i va dir el dia següent, al migdia, i li vaig dir que no és mitjons. I va explicar com anava. Bueno, que m'hi ha de molt, és un desidor. No, li vaig dir les tres, que li vaig dir el mateix a tots. El mateix a tots. Un edo perdedor i la... Jo li vaig dir les tres, i us va estar comentant el tema del Nereu, que em va preguntar a vostè, que no sé què, tal, tal, bueno, que m'està comentant. I tot el que li pregunten, vos em contesto. Per cert, hi ha un punt important en la modificació, que és que no s'ha comentat, que és que en aquesta modificació... D'aquesta modificació, tal com surt aquí a l'informe de compliment d'estabilitat pressupostària, amb aquesta modificació ja s'ha recuperat l'estabilitat pressupostària, que es va desestabilitzar per incorporació del préstec aquell per finançar les obres, doncs amb aquesta modificació ja s'ha aconseguit recuperar l'estabilitat pressupostària amb un superàvit, per dir-ho així d'aquesta manera, de 7.600. Superàvit de finançament, se van mantenir els ajustos de la llei, de 7.600 euros. Alguna altra intervenció més? Referent a això de les subvencions, diu que són pel Nereu i per la Fira de l'Il·lustració, per tant, suposem que són finalistes, no? Són pel Nereu i per la Fira de la Il·lustració. Aquí, els diners d'aquestes subvencions estan desglossats en 16 partides, que no són ni el Nereu ni la Fira de la Il·lustració. Però bueno, ens ho veurem. Després, en aquest informe sí que, com diu, bueno, ja s'ha aconseguit l'estabilitat pressupostària, 7.000 euros de superàvit per un ajuntament com el d'Almacelles, dona per fer moltes coses, però també hi ha un punt on hi diu despeses realitzades a l'exercici pendents d'aplicar el pressupost, que són 231.000 euros. Aquests 231.000 euros no estan comptats per l'estabilitat pressupostària. Entenc, pregunto al tècnic. És així? Sí que estan incorporades. Això són els ajustos que marca la llei, que han de fer uns ajustos que estan marcats aquí, s'han de comptar aquests, però estan aplicats al pressupost. La primera modificació que es va fer del pressupost va ser per incorporar el romanent que hi havia de l'any anterior, amb el qual s'ha de finançar el pagament d'aquesta incorporació. Però són els ajustos positius que marquen, són els ajustos que marquen el sistema europeu de comptes, que es marquen que han de fer uns ajustos que venen marcats per la llei. Això són els que han de fer. Execució d'ingrés, execució de despeses, després han de fer uns ajustos que marca la llei pressupostària i el sistema europeu de comptes i ens donen aquest resultat. És el resultat que les administracions públiques marquen si tens estabilitat o no tens estabilitat. Cal que sigui de finançament o de dèficit de finançament. No li pregunto això, interventor. Si tu estàs dient dels 231.000, dic que això és un ajust que ja s'ha incorporat al pressupost. I per a mi sigui pendent d'aplicar. No, per això... El compte 413, que són creditors pendents. Perquè això és el compte aquest, però s'ha incorporat, perquè se va passar per ple l'incorporació del romanent, però és que això són les despeses que ens fan, que les hem de reflexar aquí, però estan incorporades, que es van aprovar en un ple, i estan incorporades i pagades. Llavors no es pendent d'aplicar. Sí, però el compte es pendent d'aplicar, perquè ens marquen que ho hem de posar així. Vale. Més coses. Referent al, bueno, diferents partides que ja hem nombrat, la partida estrella de sempre, que és la de les factures per treballs realitzats per altres empreses, és la pregunta que és com el del dia de la marmota, cada ple, un ple darrere l'altre ple, es demana saber en què es gasten aquests diners. O sigui, treballs realitzats per altres empreses. Aquesta setmana passada vam veure com sortia la notícia a Castelló de les famoses factures inflades dels 90.000 euros d'un pessebre, 70.000 euros en treballs realitzats en les immediacions de l'hospital. 70.000 euros de factures que no se sap on van a parar. Aquí vam fer tots altres, sembla que passi el mateix. Cada ple, perquè cada ple que hi ha modificació de crèdit, aquesta partida s'amplia, cada ple, o sigui, vam començar que el pressupost inicial per aquest any, per 2016, d'aquestes partides de treballs per a altres empreses, era de 180.000 euros. Ja vam demanar de dir, bueno, què hi va dins d'això? Bueno, manteniments, bueno. Vale, amb totes les modificacions de crèdit que s'han fet durant l'any, aquesta partida s'ha ampliat 60.000 euros més. Per tant, acabarem l'any on la partida de treballs realitzats per altres empreses serà de 240.000 euros. No estem parlant de 1.000 ni 2.000. 240.000 euros. 240.000 euros que cada vegada que hi ha una modificació, que hi ha un ple o que apareix aquest concepte en algun lloc, un o altre preguntem,
Però bueno, què és això? A què fa referència? Treballs realitzats per altres empreses? No és res objectiu. Manteniments, però manteniments de què? De qui? Factures? Volem veure en què es gasten. 240.000 euros. Són molts diners. Molts milions de les antigues pessetes que van destinats a una partida que sembla el calaix de sastre, que allí aneu ampliant i anirem ficant, i no es justifica el per què. No perquè nosaltres, com a regidors o regidores, tinguem la mania de que volem saber això, sinó que són 240.000 euros de diners que paga la gent del poble que no se sap a on van a parar. No se sap on van a parar, 240.000 euros, entre altres partides, eh? Però aquesta és la més escandalosa, perquè dius, bueno, estudis i treballs tècnics, doncs, bueno, et pots imaginar que amb els centenars de modificacions del POU pot anar a parar allí. Però clar, treballs per altres empreses, 240.000 euros pagats l'any 2016 i encara no se sap a on van destinats, doncs trobo que una mínima explicació valdria la pena. Després, bé, les modificacions de crèdit són també un punt que ja és recurrent a tots els plens, modifiquen crèdit, sí, perquè entren aquests diners, perquè surten els altres, perquè, bueno, te ho creus, perquè t'ho explica el tècnic, t'ho has de creure, però és que mires els números i no surten. O no surten, o no tenim per què creure'ns-ho. I això és així. No tenim el per què. El senyor alcalde feia referència a lo de la prevaricació. Avui, precisament, potser no seria el millor dia per posar en dubte la prevaricació d'aquest ajuntament. Avui potser no seria el dia. I per evitar que es creïn sospites, o per evitar que els regidors fem insinuacions, o fem preguntes que són incòmodes, si tinguessin tots els papers damunt de la taula, no hi serien aquestes acusacions, ni aquests dubtes, ni aquestes insinuacions. Perquè el que no pot ser és que el tècnic et digui jo no sé el que em preguntaràs. Perquè si en aquest ple s'està aprovant la modificació de crèdit perquè han entrat uns diners d'unes subvencions, el més normal en un ajuntament democràtic seria que el mateix expedient del ple i ells fossin aquestes subvencions. No cal que esperi a que els regidors vinguin a preguntar-li. Si vostè ha de justificar que han entrat X diners de subvencions, el mínim que podria fer és que els informes o els expedients d'aquestes subvencions estiguessin ja a l'expedient del ple. Que no fes falta ni preguntar-ho. Perquè ja hauria d'estar, perquè forma part de la documentació del ple, perquè forma part de lo que estem votant. Estem votant una ampliació d'un crèdit de diners que no sabem d'on venen, ni a on van. Justificau, mira, ara aquesta partida no estan gastats, però mira, podem preveure que pot ser per això o per allò. O mira, s'ha fet aquestes despeses, però s'ha hagut de fer aquest manteniment. Com ha dit ara, el dels ordinadors, doncs igual que l'exemple dels ordinadors, amb les altres 16 partides. Però clar, preguntem i demanem i demanem i sembla que encara els que estem fent alguna cosa dolenta som nosaltres per preguntar i per demanar explicacions d'on van a parar els diners que són públics, que són de tothom. Si vostès donessin tota la informació que toquen, no, és que ja no hi hauria l'oportunitat que els regidors poguessin malpensar o poguessin insinuar. Però és que és una darrere de l'altra. Vull dir, no només en això, o sigui, la negació d'informació és en tot, però és que quan són números, com que el tècnic te l'has de creure ja. Doncs no, perquè tècnicament es pot equivocar o no, o ens pot semblar millor o no i podem debatre-ho, però és que no podem votar una modificació de crèdit d'uns diners que són fantasmes, que no, que vale, perquè estan aquí ficats en una graella, bueno, te la creus i ja està, no. Jo i la gent del poble volem veure aquests números, volem veure aquestes subvencions i volem veure on van destinats aquests diners. Ho volem veure perquè és la vostra obligació ensenyar-ho, perquè són els nostres diners i l'obligació de l'Ajuntament és ensenyar-ho. Per tot això nosaltres votarem en contra. No sóc impressionat per dir coses tècniques, que parla de Castelló, jo, de que fan a Castelló, desconec. Jo sé el que fem aquí, els tècnics, a Castelló no ho desconec. La documentació que obre l'expedient és tota aquella documentació que legalment se n'exigeix que consti l'expedient. L'altra cosa és que vull demanar més documentació, però això no em correspon a mi debatre-ho, dir si sí, ni si no, perquè jo poso tota la informació i l'expedient perquè és la llei, que és la proposta de la modificació, de l'informe d'intervenció, de l'informe de compliment de salut pressupostària, això és el que exigeix a mi la llei que consta l'expedient i això és el que hi ha efectivament a l'expedient. La despesa està justificada, sí, però la meva feina és si admet una despesa que estigui justificada. Si una despesa no està justificada, jo no la puc validar, no la puc passar. Vull dir, té que estar justificada per a mi. La intervenció està justificada, que és la feina d'intervenció també del control de la despesa. Sobre el dels blocs de partides, doncs el compte general de liquidació és allò on venen totes les partides que posades.
breument, no? També penso que entrem al detall micro, però penso que les partides estan clares, hi ha un seguit de partides d'ingressos que ho fiquen, que són els ingressos, Generalitat, fons d'expressió local, subvenció de corrents de govern de la Generalitat, subvenció de la Diputació de Lleida, 169.600, i després aquí fiquen les partides on van destinades, estudis i treballs tècnics, no? Van tenir la reparació d'infraestructures, han d'arreglar un camí, o han de seguir arreglant algun carrer, dic jo, no? Mobiliari urbà, no? Si estrenguen algun banc o alguna cosa, bé ho hem d'arreglar, si no, sortim a les xarxes socials, ho tenim abandonat, i si ens entenguem més del que havíem pressupostat, doncs ho hem de reforçar. Residència d'avis, si no ara parlàvem amb ell, però tenim una subvenció més gran, una subvenció no, és una obra que puja uns 70.000 euros perquè hi ha uns llits més, les quals una part que és de subvenció i una altra part que és de pressupost ordinari, doncs si ens venen diners, doncs que us complementem les partides nostres. Aquest és un dels partits, no és el que està comprant golosina o xutxes, sinó que està molt descuit, l'ingrés d'on ve i on va. I per les realitats, per altres empreses. Segurament que això és més ampli, perquè aquí pot haver-hi postades de qualsevol mena. Jo no tinc idea si són hores del que ens fica, els canvia la instal·lació elèctrica, uns fa tiques just per Nadal, pel pessebre, si ets el camió que ens ve a la grua, suposo que és aquesta bossa on van aquests hostius realitats per altres empreses. Per tant, ara el que podem ficar és dir, escolta, per ficar-les junts, necessitem una empresa X i de la grua, per ficar-les junts, calculem quan fiquem aquí. Suposo que tècnicament els ajuntaments que fan és ficar un calaix més gran i aquí està tot i aquí es troben els factors que tot això no són legal. També falta informació, com a dir, serà el tema recurrent. Senyor Martí, vostè demana una còpia de tots els decrets, de tots. Això era còpia, no veure, no, no, tots còpia. Per tant, informació, estic donant les fotocòpies, per tant, o diu, és que és la seva obligació, bueno, sí, però no digui que no li donem, per tant, aquí està, i ja està, per tant, vostè ha de fer el que li dic, però al final, els hechos els coneixereix. Bé, doncs, passem a la votació del punt número 4, i tant. Vots en contra, estem al número 4, sí? Sí. Vots en contra? 1, 2, 3. Tres vots en contra, PSC, Partit Popular i Energia Lliure, abstencions, Esquerra Republicana i Podem, vots a favor, Partit Democràtic Català, no sé quantes coses ara diem, doncs és, doncs, vinga, a favor. El punt número 5, si hi ha modificació, 0016 del Patrimoni Municipal d'Esports, més ens comprem de greu, finançant en un moment de tresoreria. Fins allà pel damunt, i si hagués la presidenta parlat, doncs, així si vol ampliar alguna cosa, si no, doncs, passaríem, és claríssim, no? Però... Bé, és la modificació número 1 del Patronat d'Esports. S'incorpora el romanent de tresoreria de l'exercici interior, que fins ara no calia incorporar-lo. Aprofitem per incorporar una subvenció de la Diputació de Lleida de 3.000 euros per equipaments esportius, i aquests 9.000 euros de majors ingressos s'apliquen a la inversió en recursos de infraestructura, doncs, a la zona esportiva, per 9.000 euros, el mateix que el cas anterior. Igualtat a ingrés d'X quantitat, que hi ha una aplicació de partida de despesa en la mateixa quantitat. Molt bé, bona intervenció. Si vols això, t'entén? Saps si no, no? Així la gent s'ha d'accessar. El títol de la partida, inversió de reposició. Què és? Inversió o reposem algun equipament esportiu allà baix? Ampliem. Ampliem el què? La pista de, perdó? Sí. Ah, va. El nom de la partida, però si el nom de la partida... Doncs inversió. No, no, però el nom de la partida és aquest el nom. Aquest nom. Busquem bé com ve. Sí, però és que estem obligats a mantenir els noms de les partides sense marquen. L'únic detall que hem tingut és anar a buscar de 9.000, 3.000 de... No, no, tampoc, jo sí que ho dic. Això, jo no dic que l'hagi dit vostè. Només dic que el mèrit que tenim, un defecte, s'havia buscat una subvenció més per al municipi del Masell, satisfer un grup de nois i noies que practiquen aquesta modalitat esportiva. Una introducció més. Aquí, si em comeia. Bueno,
Sí, això és el mateix que l'anterior. No? Hem estat aquí amb l'interventora discutint de... No, discutint, no, a parlar de tot això. La de pista d'esquate, tampoc no sabem, no s'ha ensenyat a cap lloc el que costa la pista d'esquate. De tota manera, aquest moment de tesoreria del Parlament Municipal d'Esports podria haver utilitzat en ficar 6 canalons que falten de plàstic que fa molt temps i cada vegada que plou s'inunde tota la zona enllà tot el material esportiu, que això no val ni 6.000 euros, vull dir que ja s'hauria pogut gastar al pavelló. Això de és que cada vegada que plou i està el pavelló ple de galletes i van a buscar el material de la gimnàsia rítmica dels nenes i es mullen els peus perquè hi ha un pam d'aigua, fa pena. I no val diners això, vull dir, no són 6.000 euros, però s'hauria pogut fer. Tenim un romanent de tresoreria de 6.000 euros per gastar. Pues arregles aquestes coses. Bueno, nosaltres no abstindrem perquè tampoc no tenim condicions per votar a favor o en contra. Bé, nosaltres estem en un procés de millora en el pavelló esportiu, tot arriba. Són tres canals, tres tubos, que fa 10 anys que hi havia un tubo, una tuberia. No és una tuberia, eh? Senyor Romer, a veure, vostè, senyor Romer, no és una conversa. Que exposi, jo contesto, estic dient que estem en un procés, estem treballant, no solament això, sinó en altres coses que entenem que són d'altres més importants que fer el pavelló esportiu. Per tant, benvinguda a la seva observació, però sapigui que estem en ell. Una intervenció més? Sí, 9.000 euros destinats a l'ampliació de la pista d'escape, que ja sembla molt bé que es facin coses, però clar, una vegada més destinar diners públics a fer obres amb un pati que és privat, perquè de moment aquell pati és privat. Hi ha una sentència judicial que diu que aquell pati és del Samós, no del poble. I allí ja anem abocant diners. Diners que no sabem si el dia de demà finalment se'ls podrà quedar l'Ajuntament o se'ls haurà de quedar el propietari. Però nosaltres continuem, tenim un projecte al cap i és igual que diguin els jutges. Endavant, com els diners no són de la seva butxaca, doncs anem fent. Jo li volia preguntar una vegada més al tècnic de la modificació del pressupost. Ah, sí, pregunta. A la modificació del pressupost de la corporació, que hi ha el seu informe, vale, amb els números, i a la de la modificació del patronat, que també hi ha un informe amb números, entenc que és el mateix. D'ingressos, despeses, superàvit... El de l'Ajuntament que havia el superàvit de 7.000 euros, vale? L'informe que hi ha del patronat, entenc que és el mateix? Del patronat? Ja, però les xifres no són del patronat. No, és el consolidat. Que consolide. I el patronat després consolide, i aquí ho posa l'informe, l'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària a nivell consolidat presenta els resultats següents. I el quadre, i ho posa en el quadre, pressupost d'ingressos modificat amb la corporació, amb ajustos SEC 95, que és el sistema europeu de comptes que ens obliguen a fer, doncs consolidat. Això és consolidat. Per tant, és 1.672? Sí, també és un superàvit. És una... O sigui que ultrapassem la capacitat de finançament de l'objectiu d'estabilitat pressupostària. O sigui, se compleix l'estabilitat pressupostària. Però és que si comparem les taules, els números no són iguals. No. Llavors, aquí queda el superàvit de 7.000 o el superàvit de 1.000? No, allò és una modificació amb unes dades i aquesta és una altra modificació amb les altres dades. Quina es fa una, després se fa l'altra. Però els ingressos, vale, en una taula són 5.986 i en l'altra 5.989. Perquè incorporem, el consolidem, amb un i som amb l'altre, es consoliden, se consoliden els presos. Però què queda, que són 7.000 o són 1.000? En aquesta són 7.000. I un cop fet aquesta, se fa aquesta. I són 1.000, sí. 1.000. Sí. Es compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària que es marca la llei. De 1.000, sí. 1.000 euros. Sí. La liquidez de l'Ajuntament de Barcelona són 1.000. No, no és la liquidez, és que... Com el superàvit. No, aquí hi ha uns càlculs que s'han de fer tant com us marquen i diuen l'objectiu d'estabilitat pressupostària s'ha de fer, tenint en compte això i això i això i això, sí. Té un resultat.
Si fa una modificació primer, és la que s'ha fet, dona 7.000. Ara es fa aquesta, dona 1.000. Bueno, i a la propera pot donar 15.000 o pot donar menys 1.000. Vale. Doni el que doni, hem vist que l'Ajuntament a l'any ha de pagar vora 500.000 d'euros de crèdit. És així? 480 i pico mil euros que es paguen de crèdit. D'interessos? Sí, el crèdit que es paga anual a curt termini. A la taula està ficat, eh? Sí, s'amortitza. Sí, hi ha una part que s'amortitza. Amb 1.000 euros de superàvit han de pagar. Doncs després suposo que no ens trobarem tampoc. No vull malpensar, eh? No vull ser malpensada. No ens trobarem igual que aquest any, que al mes de febrer o març hem de reconèixer 200.000 euros més en factures que s'han gastat aquest any però que no s'han pagat, no s'ha mirat el pressupost i les paguem al pressupost de l'any que ve. És que el que es paga de crèdit, això ja està contemplat al pressupost. Amb els ingressos del pressupost ja està la partida de despesa que contempla el pago dels interessos del deute. O sigui, no és que amb 1.000 euros hagi de pagar els interessos ni els crèdits, és que el pressupost que se fa de l'Ajuntament amb els ingressos que es tenen, quan se contempla les despeses i allà la partida corresponent d'interessos del deute, d'amortització del deute, que es paguen els ingressos de l'Ajuntament, no amb aquest superàvit, que no és un superàvit, no són beneficis entesos com el món de l'empresa. Si es compleix l'objectiu de l'estabilitat pressupostària, ara en 1.500 euros, 1.700 els que siguin. És que amb això no està que hem de pagar els préstecs. Però amb els ingressos del pressupost ja estan les partides de despesa corresponents, entre les quals hi ha els interessos bancaris i la reducció dels préstecs. És per fer entendre, ja ho sé que no, que el que s'ha de pagar ja està al pressupost, però és per fer entendre que estem dient que l'Ajuntament té un superàvit de 1.000 euros, 1.600 euros, és que el superàvit el sabrà quan hi ha el pressupost, ara no el pot saber. Perdó, només recordar que hi ha un reglament aprovat des d'any 2010, al final haurem de recordar els regidors, hi ha uns temps, hi ha uns tons de paraules aprovades pel ple d'Ajuntament, i això no és una tortura contínua. Ha de plantejar les preguntes, se'ls respon, hi ha un torn, i és obligat, també els recursos també, amb els acords, en aquest cas del ple, ho dic, perquè m'ho expliquem un xiclet més del compte, per no ser més estricta a l'hora d'aplicar legalment. Per tant, si ha d'acabar fent la seva pregunta, la seva intervenció, i si l'interruptor contesti, i això no és un debat. També hi ha un reglament que diu que els plens s'han de fer cada dos mesos i vostè el convoqui quan li doni la gana. Llavors, si seguim un reglament, el seguim tots. Jo ara per ara, el reglament de limitar les intervencions al ple, no l'he vist a cap lloc. Almenys en ajuntaments on el que es pretén és donar imatge de transparència i de democràcia. Però bé, continuem. Senyor Martí, senyora secretària, sisplau, vull recordar quina és la funció de l'alcalde a l'hora de convocar els plens, si és funció de l'alcalde buscar el dia, el mes i l'hora, o no ho pot fer això, és a dir, estic saltant-me de palatoria el reglament, o senzillament és un fet que la llei me permet poder ocupar el ple quan crec oportú i a l'hora que jo crec oportú. Això m'ho permet la llei, primer punt. I segon, l'acord del carrer Pas és sempre orientatiu. Si ho vol concretar, sisplau. A veure, la normativa es diu que l'alcalde és el qui ha de convocar el ple. Llavors és una qüestió política aquesta, vull dir, no és una qüestió tècnica que nosaltres puguem debatre ni res. Simplement, doncs, i fica això, que l'alcalde pot convocar el ple, és ell el qui té la potestat per convocar-lo i, doncs, a l'hora que ell cregui oportuna. I a veure, el carripàs municipal, que si s'estableix una sèrie de condicions que poden ser orientatives, que sí, es poden, és millor seguir-les, però si hi ha algun, a veure, en algun moment no es poden seguir, doncs no és. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, per tant, estic dins de les meves competències. Pot seguir, senyor Martí. La llei municipal de règim local, a l'article 98, diu que les sessions de ple en pobles d'entre 5.000 i 20.000 habitants s'han de fer cada dos mesos. Llei municipal de Catalunya. Continuo amb la intervenció. Preguntes al senyor interventor. El que li deia dels 1.000 euros és perquè resulta molt contradictori, i ho dic cada ple i ho continuaré repetint, la imatge i els missatges que es donen de lo sanejat que està, l'economia, l'Ajuntament d'Almacelles, lo bé que va tot, quan veiem que s'estan fent modificacions contínuament, quan veiem que ja fa dos anys que el pressupost inicial no s'aprova quan s'ha d'aprovar. Perquè fins l'any passat el pressupost inicial, abans d'acabar l'any, ja s'aprovava. L'inicial, l'any passat i aquest, encara no. En un ajuntament on hi ha una majoria absoluta.
És a dir, no? Perquè l'altre dia l'interventor s'hi caia sempre de Barcelona. A Barcelona encara no s'han aprovat. Dic, bé, a Barcelona ni són 6.000 habitants ni el govern té majoria absoluta. Ha de negociar els pressupostos. Aquí no es negocia, tothom ho sap. I ja fa 2 anys que el pressupost inicial no s'aprova abans d'acabar l'any. L'any passat era el mes de març. Però, senyor Martí, sí que és una cosa senzilla. Igual que vam fer el cartipàs, per tant, vostè pot parlar de que vostè no negociem. I això és evident, i sigui sent així. Ara, no parli per la resta dels grups, perquè la resta dels grups sí que parlem. Continuo. Donem aquesta imatge quan veiem això, o després quan veiem que anem a la pàgina de Sindicatura de Comptes i des de l'any 2007 les liquidacions se presenten fora de termini o incomplertes. Pàgina de Sindicatura de Comptes. Fins l'any 2007 se presentava tot a temps, quan recordem que fins a l'any 2007 no hi havia la figura de l'interventor. El secretari feia de secretari i interventor. Des de l'any 2006-2007 hi ha secretari i interventor i veiem com any rere any les liquidacions de pressupostos se presenten fora de termini o incomplertes. No ho dic jo, ho diu la pàgina de Sindicatura de Comptes. Vale? Si això li sumem tot el que estem dient de que no es dona informació, que jo això no ho sé, suposo que deu ser això, suposo que deu ser allò, és que entren camions de grava que jo no sé i després ens he de col·locar, és que ara aprovem 200.000 euros de factures de l'any passat, que no tenim pagades, que... Vull dir, del que es diu al que realment es veu, es veu que és una contradicció enorme. Els números no estan sanejats. Veiem un ball de números d'una partida amb una altra, de col·locada aquí, de col·locada allà, de veure que aquesta subvenció i la fico amb aquestes partides perquè aquesta s'amplia, perquè l'altra es redueix, sense donar explicacions de res, aprovant els pressupostos cada vegada més tard, presentant la documentació oficial cada vegada més tard, però ens hem de creure que l'Ajuntament d'Almacelles, amb 1.600 euros de superàvit, està amb una economia sanejadíssima. Vull dir, no ens ho creiem, i continuarem posant-ho en dubte fins al dia que es demostri, no que es digui, que es demostri que això no és així. Per tant, nosaltres votarem en contra. Molt bé. Senyora secretària, de totes maneres, feia arribar el reglament als nous regidors, que estan desconeixent els cotxes d'aquest punt, perquè que sap també que són un punt interessant. Faig arribar, perquè d'aquesta manera pues, tothom se ho torna a parlar amb el temps que té atorgat. Sí, hi ha una qüestió tècnica. Aquests 1.000 i pico euros, això no és el resultat pressupostari. El resultat pressupostari el tindran quan hi ha una liquidació del pressupost. I que aquests 2.000 euros, el superàvit, és... no és cert. No. Quan tindrà la liquidació del pressupost és quan hi haurà l'execució del pressupost d'ingressos, el de despeses i tant del pressupostari. Fins a la liquidació, no és el pressupostari. A la liquidació quan tindrà el resultat. Després, li dic que el resultat pressupostari el tindrà quan hi hagi la liquidació del pressupost. Pel que fa a Sindicatura de Comptes, del 2007 al 2012, no puc parlar perquè no hi era, des del 2012 s'ha rendit en temps, excepte l'any passat, que es va portar la prova aquí al ple de que s'havien signat i tenien els correus de Sindicatura i que una signatura no havia registrat, que era la del senyor alcalde, per problemes de signatura electrònica, i llavors se va admetre la signatura perquè vam poder demostrar que s'havia fallat el servidor amb les signatures, la de l'any passat. I allí sota aquella petita hi posa, mentre la Sindicatura no hagi revisat la documentació, figurarà com que s'ha lliurat incompletament la documentació, no que els hagi entregat. Si això fos així, passaria, doncs com ha passat al Terrassa, la Sindicatura de Comptes ha dit, s'ha manifestat, que hi havia una incorrecció. I llavors la Sindicatura no m'ha dit res. No és el que és d'Almacelles, no? No, per tant, estem bé. Bé, insistixo, senyora secretària, ens hauria d'arribar als regidors, perquè això farem 35 hores i aquí un reglament s'ha de complir i ja està. Bueno, però s'haurà de complir reglament, senyora Martí. I per tant, aquí endavant, doncs, haurem de complir el reglament. Sí, però puc contestar a la senyora? Modificacions, senyors regidors i regidores, anirem fent, i farem, ho farem com que se'n fem més sovint dels que fem, perquè sempre que fem una modificació, si es veu, som, sincerament, perquè molts cops, quasi el 99,9, som a els ingressos, i la llei ho permet, per tant, jo tampoc soc vident, jo no sé si l'any que ve tindrem més o menys subvencions, segons quin tipus d'obres, no ho sabem, per tant, farem el pressupost, no? Estem acabant de confeccionar algun tema, parlarem amb algun grup,
veure si és possible, si no, doncs l'aprovarem nosaltres en solitari. De fet, ja vam mostrar la seva voluntat a les ordenances, per tant, no se'ns pot acusar de la perlliure, sempre ho intentem, a través que no es pugui. Per tant, doncs, n'hi haurà més. N'hi haurà més perquè, doncs, perquè des del dia 27 d'aquest cas de desembre, no? Doncs, si ens va començant a confirmar, doncs, el consell de subvencions que ens arribaran, no? En aquest cas, de Diputació de Lleida, diferents imports, de 20, de 30, de 60, etc. I que aquests imports, doncs, a mesura que hi vagin arribant, doncs, la senyora Interventa us ho ha de col·locar com a ingrés i us ho ha de repartir, doncs, a les partides corresponents. Per tant, si durant l'any, doncs, no sé si són 100, 200, 300 milions de subvencions que ens van arribant, doncs, ells ho hem de col·locar, perquè no ho sabem els que ens vindran. Ara sí que ens ha arribat, per cert, el FEDER, no? 141.000 euros de FEDER, i que des d'ahir mateix, si no m'equivoco, no, s'ha amortitzat de forma voluntària, tal com es van comprometre amb alguna cosa. Aquest any, personalment, hem amortitzat els 350.000 euros fixos del que serà restant des de l'any 99, sinó que, a més, han fet aquesta aportació suplementària d'aquests 250.000 euros, 51.000 i pico, no? Que s'ho venen a rebaixar, doncs, en total, aquest 2016, 500.000 euros, dels quals, insisteixo, 149, per voluntat. És un cultiu superant, com ja, com així és guanyat, 200.000 euros. No? Com això s'ha de tancar, com ho he insistit, si m'he intervenit, ho haurà d'escoltar sempre, això, perquè insisteix en aquest punt, no? Allò que dic que el deute baixa el 66%, s'ha utilitzat de forma voluntària, fem modificacions contínuament, per què? Perquè ens arriben solucions, perquè es van a treballar i es presenten projectes, i això sabeu, bueno, la gent normal, si no porta el grau, però poc més canvien les coses. Vull dir, el futur és que vinguessin subvencions, jo us veig que se'n gasten, no? Però en aquest cas sí. I com bé diu el senyor interventor, no? Pues, després de fer aquell esforç per poder fer pues, la residència d'avis, pues, tornem a tenir estabilitat pressupostària, que això és una magnífica notícia que s'ha passat potser per alt, però que l'Ajuntament torna a tindre, baixem del 111% d'endeutament al 66% a fer aportacions voluntàries d'amortització, home, vagi, bueno, evidentment l'oposició pues, ha dit el que ha dit, per tant, jo ho accepto, però també ho sento la gent, això, no? Perquè si no només ho sabíem nosaltres, per tant, també és important que el públic pues, també ho sàpigui. Miri, vostè d'una manera, senyora Martí, no? Va dir que nosaltres ocupem uns terrenys de forma il·legal. I ho vaig dir, i insisteixo, respecte a la justícia, que mentre no hi ha una sentència ferma, el pla parcial, el projecte d'urbanització i el projecte de reparcel·lació són vigents en la seva totalitat. Amb la qual cosa, avui per avui, seguim ocupant unes parcel·les que són municipals. Quan hi hagi sentència ferma, que hem de veure què diu, vostè potser ja ho sap la resposta, no? Per fi directe, sembla, doncs ja ho sabrem. Però avui per avui és el que hi ha. Per tant, avui per avui, nosaltres, tots els terrenys en què estem, podem estar, i a més ho hem dit més una vegada en aquesta sessió plenària, fins i tot ho hem ensenyat, tenim documents firmats pels propietaris en què no us deixin ocupar. Per tant, és el que hi ha. Si se n'arrepintixen, doncs ho fem, ja, mala sort. Però la realitat és la que és. I si demà aprovem un nou pla parcial, doncs mira, hem d'estar tranquils durant 4 anys més endavant. Per tant, tenim totes les garanties de que no hi haurà cap mena de problema i que els passos ferms que ja fem, en aquest cas aquí llogant amb aquest tema, seran ferms, contundents i sense defallar els interessos, no d'uns quants, sinó que els interessos generals. Per tant, nosaltres estarem del costat dels generals, i vostè està clar que està al costat de 4 o 5. Bé, sobre aquest punt, passarem doncs la votació del punt número 5. Vots en contra del punt número 5 d'aquesta modificació d'ingressos i subvencions per atendre aquests equipaments esportius. Un. Abstencions. Dos. Caram, pobres nens. Poblem i el Massés Lliure. Abstencions. PSC i Esquerra. Vots a favor. Convergència. I PDeCAT, que ha sigut costum a dir. I el Partit Popular. Bé, també uns nens i podem dir, ho tenim això, xavals. Bé, tenim un parell de mocions,
Però si de cas, si de cas no vagi a passar les mocions, si de cas, en tot cas, ja, Javier, Gara, benvingut, gràcies per vindre. Sé que has tingut que anar més de passar comptes, però que heu sigut, que heu pogut excursar el programa i no córrer per la carretera. Tindríem dos o tres punts, però que són unes mocions, i després el tema de les urgències i després de pregs. Si de cas, passem el punt que sigui explicar, sí, sí, el punt 3, que faríem el punt 3, que seria la producció inicial de la modificació puntual del terra de flors de planejament. Si pots fer una exposició que estigui bé, no, no facis una exposició, sisplau, de millora, no, perquè entre altres coses, en quan marxem d'aquí, hi ha personal de l'Ajuntament que ha de córrer per desplaçar tot això perquè hi ha activitats culturals a motiu de les festes, que és una raó més, potser perquè s'ha de fer una festa, ni per d'on. I per tant, Javier, potser, si pot ser, doncs, endavant. No, demà també hi ha d'altres. Vinga, endavant. Hauríem de provar amb això del que fem a l'Ajuntament. Però aquí es planteja... Perdó. Sí, bona tarda. Plantegem una modificació puntual del pla d'ordenació urbanística municipal per diversos motius i amb diversos objectius. Per una banda, estem proposant ordenar, modificar les ordenacions de diversos àmbits en el sector nord del nucli urbà amb l'objectiu d'afavorir la mobilitat i permetre, com a actuació principal, el futur perllongament del carrer Barro d'Esponellà perquè es pugui connectar amb la ronda Mariano Gomà i que d'aquesta manera hi hagi una connexió més clara i més fàcil a tot el sector d'equipaments educatius que ja tocava la carretera de 902. En aquest sentit, també modifiquem l'ordenació del polígon d'actuació 4 amb l'objectiu, sense tocar els aprofitaments urbanístics ni les cessions, simplement preveure que les sessions d'espais lliures es facin en aquest polígon més o menys on hi ha l'espai lliure ara, no? És a dir, davant del cobert del Cerdà, i que l'edificabilitat d'aquest polígon es concentri en els gàlibs que defineix l'edifici actual. D'aquesta manera, bueno, aconseguim que l'edifici com a volumetria no estigui fora d'ordenació, que en el futur es pugui aprofitar l'edifici per col·locar-hi activitats permeses pel pla general, i que aquest edifici no es conserveix, encara que és el nou edifici hauria de seguir els gàlings de l'edifici actual. Però d'aquesta manera permetem les dues coses. No? En el POM actual l'afectació és total, l'edifici, amb l'ordenació d'espais lliures i edificació, i el que fem una mica és anar a conservar més o menys l'estructura actual. No? En relació a l'apartat que deia abans de millora de la mobilitat en el sector nord, per aconseguir aquest perllongament del carrer Baró d'Esponellà, hem creat dos polígons nous, el PA08 i el PA09, que el PA08 ha fet una sèrie de finques situades en la illa que està delimitada per aquest futur carrer, però de manera que el sostre que es pot fer en aquest moment sigui també equivalent al sostre que es preveu en aquest polígon, tenint en compte també les cessions que hauran de fer els propietaris, de manera que no afectem en aquest cas els drets de propietat. Aquest seria, diguem-ne, l'objectiu pel que fa a la reordenació de diversos àmbits en sòl urbà. Després, el que intentem també aprofitar en aquest document és refondre totes aquelles modificacions puntuals que s'han anat aprovant d'ençà l'aprovació del POU l'any 2007 per tenir un document que, quan el pugueu consultar, quan els ciutadans el puguin consultar, quan puguem donar les informacions, sigui més útil, més clarificador de la situació urbanística actual. I per això el que necessitàvem era fer aquesta refosa de planejament. Per començar, incorporant les modificacions d'ofici que va fer la Comissió Territorial d'Urbanisme de Lleida quan es va aprovar el POM, que va incorporar tota una sèrie de modificacions que estaven com a document paral·lel i llavors les tindrem incorporades amb reforç de la normativa. I en un altre àmbit d'aspectes que mirem d'ajustar en aquest document, bueno, fem una sèrie de correccions, el que entenem que són errades materials, coses que en el POM potser no estaven ben ajustades, com pot ser la delimitació dels àmbits en sòl no urbanitzable, perdó, en sòl urbanitzable, que deixaven alguns espais sense geo-referenciar, de manera que
el que hem fet és ajustar les superfícies dels sectors, les que consten a la normativa urbanística, a les fitxes de la normativa, perquè coincideixin amb les delimitacions gràfiques de la documentació gràfica. És a dir, que no hi hagin espais entre sectors que no estiguin georreferenciats d'una manera o d'altra. D'altra banda, també hem mirat d'ajustar la delimitació de la part que ha de tenir qualificació d'equipament, en aquest cas, d'equipament del cementiri, en sòl no urbanitzable, que en aquests moments no consta com aquesta qualificació, i per tant està en sòl no urbanitzable sense cap altra qualificació urbanística. Pensem que en aquest cas el pont va deixar de fer aquesta delimitació quan era un equipament que ja era existent. No? Un altre aspecte que també hem d'ajustar és la regulació específica de la clau 3B, de zona delimitada per perímetres reguladors definits, en l'àmbit de les cases barates. Aquí no fem res, no fem cap modificació, però sí que és cert que el pla general, el POM, havia fet algunes omissions en quant a la regulació específica que es derivava de l'escriu de detall antic que ja havia estat aprovat també per la Comissió Provincial de Lleida, i simplement clarifiquem quins són els àmbits que es poden edificar i quins no, sense incorporar res nou. És a dir, que aquí els àmbits a edificar són els que ja eren, i simplement amb la normativa intentem que també estigui més clar quins són els paràmetres reguladors en aquesta zona. En sòl urbà també hem fet un ajust en general quant a les alineacions de tota la zona 1, zona residencial en illa tancada, perquè tampoc hi hagi, hi hagi una solució unívoca a la solució dels xamfrans en general de tot el sòl urbà. En sòl urbanitzable hem fet també un petit ajust al sector 8, al sector sud 8, perquè tingui un accés més directe. Quan es va aprovar aquest sector, la carretera era encara de titularitat de l'Estat, ara ja és un carrer, per tant, es pot perdre una solució que en aquells moments no va ser possible al Ministeri, per tant, ara pensem que tenim l'ocasió de que quan aquest pla parcial acabi de poder assolir la seva aprovació definitiva, en quant a aquella modificació que ja s'havia aprovat inicialment, doncs necessitem que el POM tingui incorporat aquest accés que no estava previst en el POM. I també, de pas, adaptar-se a l'estructura general de que es va modificar amb la modificació puntual del pont dels sectors 25 i 26. És a dir, que en definitiva és un document que, a part de proposar modificacions en sòl urbà en aquest sector nord del nucli per la millora de la mobilitat, mirem de refondre per un costat i d'ajustar alguns aspectes que o potser han fet desarrades del document original o aspectes que ens ha semblat que contribuïen a una millor estructura general del conjunt del sòl urbà i urbanitzable. És un resum, evidentment, a nivell numèric i de contingut està en el document i és una mica que són els tres generals del document. Molt bé, senyora, sobre, diguem, la multa de les cooperatives, no hem fet abans, no sé si vull clarificar, si fem o si fan o si fan, si no es poden coses, que en realitat, més que així, si el que s'ha fet és correcte, no? Com... En aquest document refonem totes les modificacions aprovades d'ençà l'aprovació del POM, però també aquelles que estan entrant, perquè entenem que assolirà l'aprovació definitiva abans que aquesta o bé en paral·lel. I per tant, en aquest document el que fem és refondre també la modificació puntual que es va aprovar inicialment per modificar la situació de l'equipament públic del sector 10 i situar-ho a la finca del carrer Joan Maragall. En aquest sentit, ja es va explicar quan es va fer l'aprovació inicial de l'altre document. Aquest document nou no aporta res en aquest sentit, l'únic que ve és a refondre exactament allò que es va aprovar ja inicialment, que lògicament en principi s'aprovarà definitivament abans que aquesta, i per tant no és lògic que aquest document no l'incorpori, perquè no anem a tenir un altre cop el document d'alguna manera incomplet o no reflectint la situació urbanística actual. Molt bé, gràcies. Segona intervenció.
s'abstindrà amb aquesta aprovació, perquè creiem doncs, que la persona que està afectada ha de ser ella mateixa la que se deixi, que se, bueno, perquè se deixi que si està bé o si està malament. O si ha de fer alguna al·legació o no ha de fer doncs, cap al·legació. Doncs, per tant, doncs, nosaltres volem ser imparcials i les persones que realment doncs, afecti que siguin ells doncs, que decideixen si troben bé o no amb els seus pacients. Referent a la proposta, al punt tercer, diu procedir a la suspensió de tramitacions i llicències sempre que sigui necessari d'acord amb el que preveu la normativa urbanística. Això es farà en l'àmbit de tot el municipi, de tot el com, o només en aquestes coses puntuals? Sí, a veure, l'àmbit d'aplicació de la modificació puntual és tot el terme municipal. Per què? Perquè l'afectació és a nivell de normativa. Per tant, hem ajustat algun article que afecta el sòl no urbanitzable. Per tant, entenem que la modificació està afectant el terme municipal, el conjunt. La suspensió de llicències és preceptiva per llei, però també la llei d'urbanisme i el seu reglament estableixen que es podran donar aquelles llicències que complint el planejament vigent no contravinguin aquestes llicències. Per tant, és una modificació que, més enllà de les afectacions en els polígons d'actuació urbanística que estem creant, en la resta, l'únic que passarà és que s'haurà de complir els dos planejaments, el que està vigent i el que està entrant. Per tant, no és, la suspensió de llicències, al final tampoc serà d'alguna manera una cancel·lació, diguem-ne, dels permisos d'obres o una prohibició en general dels permisos d'obres, els permisos d'activitat de les que s'estan tramitant ara. I les que s'estan tramitant ara, en aquests moments, se paralitza també? Sí, el que passa és que nosaltres no hem detectat que hi hagi cap llicència en tràmit que es vegi afectada pel document. Es volien afectades per la llei, però no hem detectat que hi hagi cap llicència que estigués afectada pel que estem modificant aquí en aquest moment. No? Més aviat, al contrari, en algun cas, alguna de les qüestions que s'han plantejat i que no tenen cobertura en la normativa actual es veuen afavorides per una major comprensió de la normativa quant al sòl no urbanitzable. Per tant, pensem o pel que hi ha problemes mai. Hola, alguna cosa més? Moltes gràcies a l'Esquerra Republicana, també ens abstindrem, el que hem dit, perquè ara amb l'explicació que està ben feta, però amb una explicació que ha fet, generes dubtes. Perquè el govern del Saldà, què vols dir? Que jo ara sí ara sempre cobert? No. Perquè ahir podíem fer cas si haguéssim volgut. Ara mateix hi ha suspensió de llicències com a no. Contra actuació urbanística. Abans, ahir... Abans, des del 2007, el PUM va delimitar un polígon d'actuació que afecta el cobert i a tota la finca, per dir no? I que preveu que en el desenvolupament urbanístic d'aquest polígon el cobert s'ha de ser derrocat perquè els terrenys on està construït passen a ser sistema d'espais lliures i sistema viari. I on es preveu fer, segons el POM actual, l'edificació futura, és on hi ha l'espai, diguem-ne, aquella plaça o aquell espai lliure, el pati davant de l'edifici. Llavors el que fem ara és invertir això i en aquesta modificació, la futura edificació, es podrà situar seguint el perímetre de l'edifici actual. Però no és obligatori que l'edifici es conservi, perquè l'edifici no està catalogat, no està inclòs en el catàleg i no hi ha cap especial de protecció del patrimoni aprovat. El que fem és que en el desenvolupament del sector del polígon siguin possibles les dues coses. És a dir, que sigui possible perquè potser el propietari des del punt de vista econòmic li interessa desenvolupar el polígon i mantenir l'edificació perquè pugui posar una activitat que sigui compatible, perquè no li interessi fer o esgotar tota l'edificabilitat que hi ha prevista i per tant podrà conservar l'edifici no estarà fora d'ordenació. Però si l'edifici fos enderrocat, l'única conseqüència és que el nou edifici s'haurà d'ajustar a les alineacions que té ara l'edifici existent. És aquesta la... No, vull dir que aquestes coses porten temps i pots parlar i explicar-ho i ho entens. Clar, si has de votar una cosa que no saps, perquè també el de Ronda Mariana Gomal que has dit s'han de tirar cases, però en Palma i lloc, o no? En algun cas sí, en algun cas hi ha unes afectacions. Però són coses que no són... Són molt importants. Són coses importants.
Si s'ho hi parla en temps, ja des de tota la feina que has fet, segur que està bé, perquè ets tècnic i treballes d'això, però estaria bé que abans s'hagués parlat amb tot l'Ajuntament. Amb tot l'Ajuntament. I a més, i ho farà consulta a la gent, no ho sé, d'alguna altra manera. D'alguna altra manera. Però ens estendem. Alguna intervenció més? Bé, Javier, amb les modificacions fetes millora bastant el que era el POUM, diguem-ne, que va votar Convergència i Esquerra Republicana, però a mi el que em preocupa és que amb aquest test reforç, vull dir, donem com a bo, per exemple, la zona del sector 6, és a dir, algo que tots sabem que encara hi ha estan qüestions judicials i llavors donar per aprovat aquest test reforç dones també per aprovat també que estàs d'acord amb aquestes actuacions, no? Llavors nosaltres ens hauríem abstingut perquè també ja saps que han fet també alguna aportació, no? D'aportació amb les converses que hem mantingut com a grups, però nosaltres estem bastant capficats amb el SAU, amb el sector 6, i d'alguna manera no volem donar pau a que s'entengui que estem d'acord amb aquella actuació. Això ho tenim en compte. Alguna intuïció més? Sí, nosaltres també votarem en contra per diferents motius. El primer, i potser el més bàsic, és que no es pot votar una modificació d'un POU quan te donen l'explicació 5 minuts abans de votar. Vull dir, és impossible, perquè és seriós. Vaig dir l'alcalde, el POU no és una qüestió política, és política. Un POU més polític. És polític, és una decisió política, perquè és el model de poble que estem construint. I el model de poble que construïm és una decisió política. És polític. Quin model, els diners que es gastaran, les persones a les que afectaran. Ja ho hem vist que de moment està sortint cap, té el sector 6, però és que ara estan dient que bueno, amb aquesta modificació s'hauran de tirar cases a terra, però bueno, tirem en van. Vull dir, la cantarella aquesta de que Almacelles havia de ser un poble que augmentaria la població a 15 o 20 mil habitants de fa uns anys. Almacelles havia de ser la petita de Barcelona. I què és Almacelles? El mateix que era fa uns anys. Vull dir, en població, que hem augmentat. No hem arribat als 15.000 que preveia l'alcalde. On són aquests 15.000? On és la indústria? Aquell hotel de 500 habitacions que es volia construir? O aquest projecte, que com diu ell, si s'aprova aquest text reforç, es dona per bo el projecte del sector 6, que recordem que un jutge ha dit que si aquell projecte es tirava endavant, suposaria unes pèrdues de 16 milions d'euros al poble. 16 milions d'euros de pèrdues que hauria de pagar tot el poble si aquell projecte del sector 6 hagués tirat en part. Com hem de votar a favor d'una modificació del POU amb aquests antecedents? És impossible. O sigui, el que no s'entén és l'obsessió compulsiva que hi ha amb aquest Ajuntament de modificar el POU. Quantes modificacions de POU portem? Me recordo jo un dia dels que va anar a la tertúlia de Lleida Televisió que havia alcaldes i deien el POU és el tema tabú de tots els ajuntaments. Diu, no hi ha cap alcalde que vulgui tocar el POU, perquè tenen por. Jo dic, doncs una de dos, Almacelles o són molt valents o són molt irresponsables. I quasi que em decanto més per la irresponsabilitat. O sigui, modificar un POU tantíssimes vegades, afectant directament a gent del poble, perquè vostè diu, això és per bé comú. No, tirar la casa d'algú a terra no és el bé comú. No és el bé comú, perquè no hi ha cap necessitat. Pèrdues de 16 milions d'euros per l'Ajuntament no és del bé comú. Ja no pels veïns que puguin estar afectats o no. És que 16 milions d'euros per l'Ajuntament de Masellers no és mirar pel bé comú. És mirar per un projecte de poble que vostè té al cap. La seva ciutat il·lustrada que vostè té al cap i ningú més. Que fins i tot un jutge li ha dit que això no va a cap puesto. 16 milions d'euros. El Masellers no és una ciutat de luxe on puguin fer urbanitzacions de luxe i torres de 20 pisos i hotels de 500 habitacions. Que no ho veu? Què us en doni compte? Però vostè segueix capficat
I segueix, i segueix, i seguirà, i obrint carrers allà no passa ningú, i ficant vies per allà no passa ningú, i fent el portal de l'Àngel d'Almacelles, que va dir que el major és el portal de l'Àngel de Barcelona, però anem a veure. Vull dir, siguem objectius. Quants diners, perquè és que el senyor Guerra, quants projectes ha fet de modificació del POU? Quants? 15, 20, 25? Quantes modificacions portem? Una barbaritat. Fins a l'any 2013, 30 modificacions. 30 projectes seus. Que no qüestiono la seva feina com a tècnic, però els diners que s'estan gastant amb aquest ajuntament per modificar pous i per temes urbanístics és una animalada. És una barbaritat quan veiem que el poble, aquestes modificacions de pou no afecten al poble, no ajuden a res, és que no potencien absolutament res, no hi ha indústria, el comerç està tancant, la població no augmenta. On està? Per què? El per què? Per què es fan aquestes modificacions? Per què s'estan gastant aquesta quantitat de diners? Perquè fan mal a gent del poble, perquè estan fent mal a gent del poble, ja no perquè sigui ficar-se a favor dels propietaris, és que hi ha gent que està perdent molts diners per un projecte que, si tira endavant, a l'Ajuntament li costarà un mínim de 16 milions d'euros. I encara així anem modificant i tornem a modificar, i ara aquí mirem, ara obrirem aquest carrer, i ara aquí obrirem l'altre, i ara aquí ficarem això, i ara aquí ficarem... Però realment fa falta tota aquesta quantitat de diners, perquè jo ho he demanat diverses vegades, veure el llistat de tots els projectes que ha fet el senyor Guerra o altres arquitectes, veure el llistat i veure les factures de quants diners ha costat això. Si li sumem ja els contenciosos que hi ha ficats i que possiblement miraran en van, perquè suposo que la persona que vagi li digui mira, m'ha provat el pou i te tiraré una casa a terra, no crec que li faci gaire gràcia ni que es conformi. No ho crec. Si això es mira pel bé de tots, em penso que tenim el concepte una miqueta equivocat. Una mica equivocat. Vull dir, aquestes modificacions compulsives i unilaterals, perquè de negociar, res. Hi ha només regidors que, com aquell que diu, amb la gent afectada. O sigui, amb la gent que li afecta que li expropien terrenys, amb la gent que li afecta que li tirin la casa a terra, no se hi parli. Bueno, si se hi parli per dir-li farem això, te sembla bé, bé, no, doncs te'n vas amb un jutjat. I tot i així, el jutge diu que allò no és legal, que allò no es pot tirar en van, però tot i així, com encara no hi ha sentència ferma, doncs ja anem podent més diners públics, ja anem continuant fent, i el dia que surti la sentència ferma, doncs ja veurem què fem. Això és irresponsabilitat política, no tècnica. Això és irresponsabilitat política. Jugar així amb els diners de tothom, jugar així amb la vida de la gent, total, per fer realitat el seu somni, perquè és el seu somni de ciutat il·lustrada que mai serem. Mai ho serem, una ciutat il·lustrada, ni de luxe. Fiqueu-vos al cap, costarà més o menys de parar tot això, però tingui per segur que farem tot el possible per parar-ho. Bé, intentaré contestar. Bueno, jo ho he intentat, senyor Martí, i es va quedar on està. Amb un regidor sol. I justet. Però regidor? Sí, justet. Va, igual contestar. Bueno, passa que nosaltres ho hem interessat i vostè sola. Aquesta és la gran diferència, que és la nostra, hem deixat parlar, jo l'he escoltat, a tots els adjectius que ha pogut ficar i que no vull repetir perquè soc més educat. Bé, jo penso que estem davant d'un tema necessari, un tema que convenia i, com s'ha dit, és un tema que d'alguna manera se'ns reclama i, entre altres coses, per ficar una mica d'ordre al document i facilitar no solament la feina, perquè el que hi ha està aprovat, és que no ho fem, així ens entenem, no estem fent un canvi de res. El que hi ha ja està. El que pretén és ficar allò que estan, quatre carpetes, ficar en una. Ho dic així bàsic, així si em pille, així bàsic. Que estan quatre carpetes, ficar en una, així senzill, perquè no ens equivoquem. I, per tant, és el que es tracta de fer. És el que tracta de fer és de poder pues, consolidar la Ronda de Maria Mahoma. La Ronda de Maria Mahoma té oberta. Però hi ha un sector que s'ha de desenvolupar per l'entorn i el dia que aquell sector se desenvolupi amb les compensacions d'edificació hi ha dos corrals que donen la vida que permetria pues, connectar Barro d'Esponellà, Carre del Plus, que segur que ho sap, Barro d'Esponellà, després amb la Ronda Marea Romat i en recte cap a la via. I un somi fa molt de temps, i no és meu, senyor Martí, no? Que he de fer un túnel per connectar el carrer del Ferràs.
tots els projectes, no? Que seran les noves, que té fresca la memòria. I també afectaria gent, si s'hagués fet també hagués afectat gent, hagués afectat propietats, hagués afectat tot això de venda. Però està ell en l'imaginari, no? Polític, no? El que passa, clar, vostè ho ha dit, la gent no se la vol jugar per fer les coses pel seu municipi. I jo entenc que alguns alcaldes no se la volen jugar. Jo sí, a mi és igual. Jo estic aquí per fer el que crec que s'ha de fer, no jo, sinó els membres del meu equip de govern, el qual fa uns mesos, què vol dir? Majoria absoluta, amb aquest projecte de ciutat il·lustrada, que a vostè no li agrada, però que està clar que vostè no coincideix amb la majoria dels ciutadans i ciutadanes de Marsella, perquè si no vostè estaria aquí amb set, jo estaríem allà, o jo, o algú altre, i per tant, el que potser va contrapàs és vostè, que no sigui la tendència general. Per tant, això és important. Vostè diu que la població no augmenta. Home, a veure, de 5.300 l'any 2003 al tancament de fa 3 dies de 7.056, home, com vols que li digui? Vostè fa unes afirmacions que no té ni idea. I si permet, si l'he apuntat. La població no augmenta, l'he apuntat totalment, perquè no se m'escapés i no m'ho pogués negar. Per tant, entén? És que vostè diu aquí, vostè no ho sé, vostè és espatx, no passa res, tots ens coneixem, per tant, el carrer, però sí que hi havia de desmentir radicalment això. I per tant, si és un creixement del 30% o 40% de la població, doncs és una realitat. Què no ha posat? Escolta, el no era per 10 anys, el poble era per 20 anys, si no m'equivoco, no? Per tant, es pot dir, si augmentem un 40% més, no estarem als 15.000, d'aquí 10 anys, però potser estarem als 11.000. Per tant, aquell estudi que hi havia no era pas dolent, no? Perquè clar, si posem una mitjana de 80 habitants per any, caram, no està malament, però són 80 persones que venen a viure i no tots venen de fora de l'estat espanyol, sinó que hi ha gent que ve precisament i això ho manifesten quan venen a l'Ajuntament, perquè el Marsella és una població completament diferent a les principis del segle XXI. Entén? I és diferent perquè hi ha hagut gent al capdavant de l'Ajuntament i fins al govern que han tingut clar com volien el poble. I, miri, 2007, majoria absoluta, 2011, 6 regidors, 2014, contínuament ha estat validat per la gent que vota les urnes, senyor Martí. No el seu discurs i la claque, no, la gent que va a les urnes. La gent que a alguns potser no els agrada, però escolti, senyor Martí, és així. I quan la Comunitat Autònoma afecta dos coberts, dos corrals, no són dos vivendes, un viu unes famílies, pobretes, no, no. Estem parlant de cases que hi havia alguna, després fins i tot estava donada, que donava la via del tren, m'entén? I alguns que són d'aquí sabran perfectament, ho suposo, que sabran perfectament. Per tant, fins i tot són coherents amb aquell pensament urbanístic que hi havia als anys 80, no? Com es va fer aquelles dones, no? Per tant, no entenc, cara. Al contrari, el que fem és obrir-los i permetre que vagi bé. I la veritat, he dit abans, no passa ningú, no passa ningú per la Ronda Maria del Mas, el carrer més transitat del municipi. I això que aquí alguns grups ho denuncien a la premsa, que fem no sé què, fem no sé quantos, i resulta que ara som els primers a passar-hi, i ho trobo perfecte. Però jo entenc que l'oposició no pot regalar les orelles, només no m'esfaltaria, això ja seria demanar molt. Però una cosa aquesta i l'altra és no dir la veritat, senyor Martí. És mentir contínuament. I l'avingut de Mas d'Ordal no és una millora per la Ronda Marsella? No? Era millor quan s'acaba el poble al camp de futbol, que era un xiscalla i un abocador, que era un abocador incontrolat, com aquell que diu. Era millor allò? Que tota la gent dels robots que anaven a les piscines hem de posar fins al carrer Maragall? Això era millor? Era millor que tot això que hem fet? Tota aquesta gent que practica esport i que fa i que ronda i que passa per tot arreu, que era millor abans que ara? No han fet una millora? Bueno, suposo que sí. Perquè vostè no la voten, nosaltres sí. Aquí està la diferència, suposo que ho fem bé.
Han passat 10 anys del pont. El dia ho comentava. Clar, 10 anys tots ens han fet molt grans. Vostè és més jovent, però aquí hi ha gent que ha anat madurant, que s'han fet grans, estan perdent cabell, surten algunes canes. És així, això. I clar, en 10 anys les coses evolucionen. Les coses evolucionen, les coses canvien. I el que potser era vàlid fa 10 anys, avui no ho és tant. Part de l'Europa no és una cosa bona, perquè vostè, segons dia entesa, hi passa bastantes hores, no? Per tant, bé, ho critica, però ho disfruta, no? Per tant, això, també ho ha de ser coherent, no? Si ho hi ha un contra, doncs no sé qui pita i entre, no? Passa molt bé, no? Per tant, clar, això no està bé. A més, un cost zero per aquests veïns, no? Però no fiquem ni un cèntim d'euro, no fiquem ni un cèntim d'euro. Per tant, jo crec que el que s'ha fet, precisament, és beneficiar el poble de Maceres. Com vostè diu que li costava al poble 16 milions d'euros, vostè menteix en majúscules. Això és mentida, senyor Martí. Això és fals. Això és fals. Vostè confon tot. Confon els costos d'urbanització amb què ho haurà de pagar l'Ajuntament, no sé. És que vostè no sap el que diu. Ho sento. Com que ho haurà de pagar el poble? Com a molt, en els pitjors dels casos ens podrien demanar que els expropiessin. I quasi bé sigui un xollo, perquè els peus que hi ha ara, quasi bé potser valia la pena potser expropiar-los. No el que potser pretendria algú, sinó potser els peus de mercat. Algú potser canviaria les tornes. Potser no us tenim tant d'acord, alguns. Ei, no tots els sectors sis. No tots. Uns quants, no tots. Uns quants. M'entenem? Uns quants. Això acaben, en els dos mans acabem sobre un dit. M'entenem? Ara, vostès estiguin a favor d'un vehicle, sembla bé. Jo estic a favor de les persones que han votat per les xarxes de forma correcta, revisat, amb clau, les persones que estan a favor del sector 6. I ja ho explicarem, això, no es preocupi. I ja ho explicarem. Quins colors que algú ha de treure els seus. Però els meus són 300 persones, 6 o 7. Hi ha algun altre grup que també és passat. Ei, allà cada un. Nosaltres estarem per fer les coses bé i, evidentment, per tornar a guanyar les eleccions d'aquí 2 anys i mig. I ens tornem a guanyar. Tornem convençut. M'entén? Perquè estem en sintonia. Els que van votar corrents són vostès. El que veus que no se'n donen compte, i això és greu. Perquè el que potser pot passar és que un no sàpiga on va. Ara, allà vosaltres, jo no estaré pas, jo no us ajudaré pas en aquest cas. Per tant, vostè ha de saber això. Torno a insistir en el jutge. El pla parcial, senyora Martí, és vigent. Però he dit un jutge, sí, però està recorregut. Per mi hi ha un altre que en sap més i dirà la seva. Però, senyora Martí, si jo passa demà per un altre pla parcial, què? Torna a ser vigent i torna a poder ocupar els terrenys tranquil·lament. On de provar? I no seran 16 milions, si t'ho van a dir. No seran 16 milions. Per tant, li podem fer tants com hi convingui. M'entén? I els vigents, si els he parlat per activa i per passiva, per intentar arribar a acords de qualsevol mena. I aquest tema que parlem, com d'altres, tant el Partit Popular com el senyor Dobles de Poblem, els convidem, que no tot ahir, però els convidem per arribar a pactes, per escoltar la seva opinió a les comissions d'urbanisme. I vostè ho sap perquè deixarà les actes. Per tant, com vostè diu que en sols, no ho diu tota la veritat. Perquè no hi estem nosaltres. No estan només les regidors de PDeCAT, sinó que estan les regidors de PDeCAT, està el senyor Nicolás del Partit Popular i també està el senyor Dobles del Poble. Que els convidem i diuen la seva. I també podem votar i podem manifestar el seu. Per tant, no són comissions tancades. Vostè no la penso convidar. Això es veu, que clama a aquestes altures, però encara es queixa, que no la rebo, que no sé què, escolta, no la penso rebre ni la penso atendre, més allà del que em toca la llei, que és atendre aquí en el cor. Vostè ha tingut dimarts, dimecres i dijous per veure tota aquesta documentació. Avui que he vingut ara, és perquè l'equip de govern han cregut que era millor que vingués, per donar més informació. Vostè aquesta documentació ha tingut, l'ha fullejat, potser fins i tot l'ha escanejat o ha fet les fotos que ha convingut, no sé el que ha fet vostè, però està a la seva disposició. Si no entén una cosa, potser se l'emporta i l'assessor en els seus partits, entén? Que no en tinc cap de problema. Senyor Nicolás, no és un document tancat, com diu la proposta, és aprovació inicial. Això vol dir que a partir que s'aprovi, tots i cada un dels ciutadans del Maceres podran al·legar, podran discutir les seves al·legacions, ens podem reunir amb ells i els escoltarà. Jo ho tenc amb la regidora d'urbanisme. Per tant, avui no tanquem res. Avui comencem. Que és el que diu la llei.
com comença, perquè si no comença seguim com no ningú. Per tant, avui comencem. I ja dic, avui comencem aquest inicial, en breu aprovarem la modificació del sector 6, de pla parcial, i de forma ja continuada, parcel·lació i un projecte d'urbanització del nou sector 6. I el que hi ha. I els veïns saben perfectament quins són els tàctics i quines són les condicions que nosaltres els hem dit perquè pugui anar tot bé de cara als seus interessos també. Ara, si ho volen tot, no. No. Jo no treballo per 6 persones, jo treballo per 7.056, que penso que avui ja tenim massa. I cada botiga s'ha de retratar. Jo em vaig retratar i sense cap mena de problema. I aquests senyors saben perfectament que tenen tota la documentació i la proposta que s'hi fa fa un any i mig que es negocia. Nosaltres pacients, anem a remenar la perdida. Bueno, finalment s'han dit que... ¡Que tira para adelante! Ho tirem endavant. Per què? Perquè me dec el meu electorat, me dec el poble de Marsella i me dec el recolzament, en aquest cas, de més de 300 persones que han manifestat de forma democràtica la seva proposta. I és que, a més a més, és que siguem clars. Algú creu que podria estar en contra de que les filetes se paguin a darrere la carn, allà, a darrere? Que us ho pregunteu als altres, que l'han de fer, una persona que no hi té cap llibre, diu, hòstia, està millor aquí que el qualsevol poso, perquè coincidís amb la part d'Europa, perquè hi ha els equipaments, perquè hi ha la sala polivalent, i allà tornes un equipament de prevista, doncs és el que toca. A més, són els mateixos que toquen. No en prenem ni un ni en prenem un altre, sinó que la desplacem d'allà, aquí. I això vostè ho ha pogut veure per les xarxes, per tant, no estic dient res de nou. Clar, si a més a més li vull pagar, a més ho volem les primeres files i volem tot, ho va ser que no. Va ser que no. Perquè l'únic interès que hi ha, no formo part de cap empresa, no tinc terrenys, no tinc absolutament res. Sí, tinc un somni, senyor Martí, de que hagi de fer un poble millor per a molta gent. Això sí. I la prova, que ja fa anys que molta gent ja ho disfruta. I la prova és que ens donaven la seva confiança. Per tant, avui, no sé per què parlem del sector 6, però és un sector suposo que recorrem, perquè a vegades com hi ha un vi que ens acompanya alguns cops per la sala, doncs jo vaig quedar bé. Però ja està bé, vosaltres a favor de 6, jo estaré a favor de 300. Ai, a vosaltres. Bé, passarem doncs a la votació del punt. A vots en contra? Un. A veure, el Marsella és lliure, PSC. En contra, si era això, eh? Ah, Poblem també? Ah. Bé, doncs Poblem, el Marsella és lliure, i el Partit Socialista de Catalunya, abstencions, el Partit Popular, Esquerra Republicana, ara ens vau votar a favor del poble, ara, per actualitzar part. Abstencions, vots a favor? Si s'ho vol pensar, ara deixa'm pensar-se, oi? En el fons, vostè és una persona molt noble, senyor Nicolás, vostè sap perfectament que tinc tota la raó. Jo l'entenc que vostè ha de fer de regidor, ha de fer la seva part política que li toca, però, en fons, jo crec que la majoria, honestament, sabem que el que estem fent és un millor pel poble de Marsella i, clar, i nosaltres som la prova que hi passen el dia al Parc d'Europa ahir jugant i disfrutant. Altres, per desgràcia, ojalà que haguéssim tingut algun alcalde, potser s'ho haguéssim pogut planificar en el seu temps i els nostres fills haguéssim pogut disfrutar, cosa que els havíem de portar als treballs. Bé, doncs, hem votat com a PDeCAT, que queda aprovat el punt, no? Sí, bé, doncs, tants carregots aquí. Bé, al final, tenim el 6, una moció d'Esquerra Republicana per demanar la designació dels despatxos als diferents grups polítics. Bé, que el senyor Gomeia defensi la seva moció, si no, encara moltíssimes gràcies, sí, perquè ell té tasques a l'Ajuntament que l'has fet. Senyor Gomeia, vol defensar la seva proposta? Bé, primer de tot, per al·lusions de l'anterior, que dius que Esquerra va votar el POM. Sí, en aquell moment Esquerra Republicana va votar el POM. Igual que el POM, les filetes estan darrere de l'Acadèmia i ara es volen canviar un altre puesto. Doncs és el mateix. Ara Esquerra Republicana defensa i vota una altra cosa. M'interessa aquest punt, senyor Gomeia. Abans del POM les filetes anaven allà i ara les fiquem aquí, diu. I qui diu vostè? Que està a favor que es fiquem aquí o està a favor que estiguen allà?
Sí, sí, parli, parli, no és com, si em respons, m'ho recordo. Decidir que han d'estar, han d'estar. Primer de tot, si aquell, quan cal... Però, estàs utilitzant la gent per anar a la teva manera. No. Ara... Resulta que hi ha una proposta que diu, en lloc de ficar l'allà, nosaltres hem de ficar l'aquí. Sí. I ara jo li pregunto, llavors, si vostès van votar allà, suposo que estan en aquell moment, estem d'acord que estigués allà. Jo pregunto, li pregunto, vostè està d'acord que estiguin aquí o vol que sigui on estan allà? Quan se me clarifico d'en qui són els terrenys i estigo tot bé i tot bé, abans decidirem. Els terrenys, abans de que sigui titularitat municipal, ha de haver un pont que planifica la ciutat, la població, la vila, el poble, el lloc és un lloc. I quan tu planifiques, hi ha uns particulars, i evidentment hi ha uns particulars, i tu dius, aquí faré el parc de l'Europa, veus així gran, bé, bonic, i aquí faré un equipament. Però els terrenys, ja li dic jo, que en el seu moment, eren dels límits encara. Per tant, quan tu aproves un document, tu aproves sobre el que faràs. Per tant, no podem fer-ho amb res. És a dir, s'ha de mullar, si no com ella. Ha dit alguna cosa i s'ha de mullar. Nosaltres estem aprovant ara, perquè ho diu la llei, a on volem que sigui. Després hi haurà una reparcel·lació que definirà a on van els propietaris dels finques originals. El més a prop de la finca original. Que els tècnics ja els col·locaran, que això se diu reparcel·lació. I quan s'haurà escriturat aquestes finques, que és el procés del sector 6 que vam arribar fins aquí, però en aquest moment, l'any 2010, el registre de la propietat va dir que s'havien d'estudiar les cases dels xorros, llavors s'ha acabat, la festa. Llavors, els que ho demanàvem, no és amb la reparcel·lació que vam demanar ells, no jo, eh? Jo no us ho vaig aprovar, que l'han encarregat, té arquitecte i advocat van ser els vins, no jo, eh? I l'únic que vaig fer és portar la seva voluntat. Ara, quan els imputen que han de pagar, diuen, hòstia, aquí la millor manera és escapar-nos. Com se fa? Impugnació del poc, del sector. Així no poden fer la liquidació que tocaria. Però mentre... Per tant, no? Sí, per... Bueno, per una inversió que conviné... Bueno, són algunes obres provisionals, sí, però per això li fem ús. Per tant, un cop que ja li he aclarit que hem de triar el lloc abans que siguin titulats, torno al principi, si vostès van votar en el seu dia a favor que la zona d'equipament estigui a darrere de l'acadèmia, ha de fer una proposta que estigui al costat d'aquí. I els terrenys tampoc eren nostres i ara tampoc. Per tant, vostè ha de dir ara, si vostè ja està bé darrere l'acadèmia, o està bé on se proposa, vostè ha de dir el que pensa, i ja està, i si vostè, és que no passa res, si vostè li agrada allà, no serà l'únic particularitat, perquè ahir alguns ja s'han manifestat en aquest sentit, eh? Almenys s'han manifestat així, ara la pregunta és aquesta, vostè li agrada, vol que si vol, vostè que estigui on estem ara, li ha costat de la manifestació, vostè ha d'estar d'acord, ja ho ha de dir, i si no, ja està bé. És que ho ha encetat vostè aquest debat, no ho ha encetat jo. Per tant, m'agradaria que sigui sincer, clar, perquè si no aquí, tothom se donarà compte que vostè ara no sap per on escapar-se, digui, o què, digui, sí, clar. A veure, això no està dintre aquesta modificació del POU, no? Encara, eh? Però l'ha nomenat vostè, no? Segon. Nosaltres funcionem... Nosaltres funcionem com un grup. I el grup decidís. Se pregunta al grup, preguntem i decidim. Jo sol no decidi això. Perquè pot ser algun per la sala que pot afegir, pot ser del seu grup. Es pot dir, senyor Comella, som adults. Vostè aquí representa un grup polític. Un grup polític que per mi, a part dels grups que esdevenen a nivell local, sigui una altra classificació, una altra valoració. Però és un gran partit per aquest país, el seu grup, m'entén? És un partit, m'entén?
Ara, a nivell local sí una altra cosa, perquè últimament és una altra cosa, però la interpretació sigui diferent. Però vostè com a partit, fundat pel president Macià, escolta, vostè és necessari. I vostè ha dit una cosa i vostè ara ha de dir, perquè li pregunto, i no m'escapi aquí dient que això no sé què, són els terrenys que no són nostres, hauré de preguntar al club, que ara vostè té 40 i escaig anys, suposo que pot acabar decidint una cosa que suposo que l'hauran parlat pràcticament pel president, sigui valent, digui, sí, jo els vull a la cadena, no, senyor alcalde, jo els vull aquí. Com bé has dit, és un partit d'Esquerra Republicana que ha fundat el president Macià i com un dels principis d'Esquerra Republicana és la participació. Ara mateix estem obrint un procés de participació per a la nova república. Estem fent reunions a tots els pobles. Estem la gent que ens aporta tot el que fa falta per fer la nova república i preparar el programa de la nova república. Això és el que fa Esquerra. Preguntar que la gent aporta les seves raons i al final decidir. No decidís una persona, no som un cap, som el grup. I amb això què he de contestar? El dia que es planteja aquest tema, la modificació, nos reunirem, parlarem, analitzarem i decidirem. I potser jo pensaré blanc i els altres pensaran negre, però si tots li diuen que hem de votar negre, votarem negre i ja està. Així és, així funciona Esquerra. Molt bé, veig que és una llàstima que no us puguen arribar, perquè clar, això vol dir senzillament, senyor Comella, que sí, sí, està una emoció, això vol dir que malauradament no podem arribar mai a cap acord amb vostè, perquè quan se debaten les coses, les persones, la gent parla de Catalunya, pregunto, parla de Catalunya, els seus portaveus que van, senyor, ara hi tornem, anem, convoquem l'assemblea, escolta, va, què fem? Perquè ahir ens estàvem esperant per votar, eh, que no fan vostès això? A veure, sí, sí, en sèrio. Sí, en sèrio, sí, no. Esclar, no vull insistir perquè ens ha quedat a tots, a mi i a tots aquí, molt clar, com vostè ha quedat atrapat en una situació i que vostè no s'ha pogut manifestar. Anem a la moció, perquè al final potser sí que haurem d'empalmar amb l'activitat que fan aquí. Per tant, anem a la moció, sisplau, de moment. Gràcies. Bueno, la moció, llegirem la moció. Des de l'inici de l'actual legislatura del grup d'Esquerra Republicana de l'Ajuntament hem demanat de forma continuada de poder disposar en la seu de la corporació d'un despatx amb l'objectiu de poder reunir-se de manera independent i rebre visites dels ciutadans, així com poder celebrar reunions o sessions de treball amb associacions per a la defensa dels interessos col·lectius. Tal com perceptua el reglament d'organització i funcionament del règim jurídic d'entitats locals de data 28 de novembre de 1986 del seu capítol 2 i més en concret dels articles 27 i 28 del mateix. Per aquest motiu, el grup d'Esquerra Republicana de l'Ajuntament de Massalles proposa en el següent acord de ple. Primer, que el president o membre cooperatiu responsable de l'àrea del règim interior estableixi que en el termini de 3 mesos dels despatxos per cada grup municipal amb mitjans materials i de comunicació. Aquest és el contingut de la moció perquè l'Ajuntament de Massalles compleixi la llei. Molt bé, alguna intervenció més? No? Sí. Bé, nosaltres estem a favor d'aquesta moció perquè ja és un tema que es ve demanant de fa molt temps, igual que un tema que tothom sap ja en aquest poble, no només a l'Ajuntament, sinó a nivell de poble en general, és que al Massalles, ja siguis regidor, regidora o ciutadà, si no convergues amb les idees del que mane, no et tenen en compte per a res. I és així. Vale? És el poble, l'Ajuntament només és Convergència o Partit Demòcrata o com se vulguin dir, només és això. Només cal veure la web, pàgina de Facebook, bilots, vull dir, l'Ajuntament de Massalles és només Convergència o Partit Demòcrata, la resta de partits polítics que també ens ha votat la gent no es tenen en compte per a res. Per tant, no tenim dret a despatx, podem accedir a l'Ajuntament quan l'alcalde ens doni permís, que va ser una polèmica que vam tenir l'any passat, no podem pujar al primer pis si l'alcalde no li sembla bé, quan ell diu que podem entrar, si ell diu que no podem entrar, no podem entrar, o sigui, no es té en compte i no té assumit que un regidor del PSC o del PP o de Podem o d'Esquerra o de la Silla Lliure val el mateix que un regidor del seu partit. El mateix. I la gent que m'ha votat a mi, o que ha votat a Esquerra, o que ha votat a PSC, tenen el mateix dret que la gent que els ha votat a vosaltres. Vale? Això és una cosa que vostè, ja se sap, que no només a nivell d'Ajuntament, sinó a nivell de poble, aquell que no congregue, que no aplaudeix els seus actes, doncs ja no és tan benvingut, ja no fa tanta gràcia. Vale? Llavors, què passa? La gent que ha votat a l'oposició,
no tenen drets. Només tenen drets els regidors de Convergència o Partit Democrata, la resta no. Vostè utilitza constantment, i avui ho ha fet, i mira, m'ho ha ficat en safata, utilitza constantment el de la majoria absoluta, no? És que nosaltres tenim la majoria absoluta, la majoria de gent del poble ens vol, perquè la majoria de gent del poble ens ha votat. Jo, de majoria absoluta, són paraules que són enganyoses si ens fiquem a mirar els números, vale? A vostès, les últimes eleccions, els van votar 1.264 persones, vale? Al Massellers viuen 7.059, era l'última dada que van donar, perquè fa dos mesos eren 7.200, però ara són 7.059. Bueno, jo he agafat l'última dada pública vostra, aquesta he agafat. Si tenim en compte 1.264 persones de les 7.059 que viuen al Massellers, és un 17% de la població. Si comptem les 1.264 vots del cens, que el cens és de 4.607 persones. Perdó, senyor Martí, acabi si vol, però estem parlant de la moció. Per tant, sentem-nos a la moció, acabi sobre el moment si ho ha acabat, però acabi, ja l'he comentat, no, se parla d'una moció, i jo em vaig parlant dels sexes dels àngels, fem això, acabem això, i després de fer-se preguntes, doncs vostè pregunta, faci els fets que vulgui, però ara estem amb això. Per tant, acabi breument el que volia acabar ahir i parlem de la moció. Gràcies. Bé, relacionat amb la moció. Continuo. 1.264 de 4.607 és un 26% del cens. Vale? Un 26% del cens no és la majoria ni del cens i el 17% de la població no és la majoria de la població. I si ens fiquem a comptar vot per vot, vostès van tenir 1.264 vots, però és que tots els partits que també ens van presentar, els que som en aquesta taula i els que no van arribar a entrar a l'Ajuntament, tenen un total de 1.570 vots. Per tant, 1.570 persones que van anar a votar no el volen a vostè. Per tant, no té la majoria absoluta. La tindrà en base a la llei que tenim, que és bastant desigual, però no té la majoria absoluta, ni de la població ni del cens. Hi ha més gent que va votar altres partits que no el seu. Per tant, aquests altres partits tenim el mateix dret que vostè a fer ús de les instal·lacions de l'Ajuntament, a fer ús dels mitjans de comunicació del poble i a fer ús de tot allò que tingui referència amb l'Ajuntament i per treballar per la gent del poble. Així que faci el favor de tenir una mica de respecte i aquest autoritarisme que té vostè, treure-se una mica de sobre i començar a respectar aquelles idees polítiques que són diferents a les seves. Molt bé, senyor Martí, vostè constantment té un respecte cap a les nostres de forma, claríssima. Una altra intervenció per a la moció? No? Doncs passaríem a la votació de la mateixa, només puntualitzar i deixar ben clar que la llei diu que sempre i quan hi ha disponibilitat per poder atendre aquest reclam. Com aquesta disponibilitat en si de la moció no hi és, no hi votarem nosaltres a favor, però sí que, com algun grup d'aquí del municipi l'utilitza, deixem un espai municipal a l'abast dels grups poder reunir-se quan ho demanen i sense cap mena de problema, i per tant sí que disposen d'un espai públic per atendre's dins del que és l'Ajuntament de Massells, com fa de tenir abans de tenir. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la... Vots a favor de la... Sí? Sí, però ha de ser curt, perquè... Aquesta moció que he presentat en demostra la hipocresia del senyor Calde. Aquesta moció que he presentat... Senyor Comella, feia un favor de no insultar. No, feia un favor de no insultar. Per tant, escolti, jo li podria treure d'altres qualificatius i segurament tenia la raó que vostè. No insultar. Hipòcrits aquí, potser hi ha d'altres qualificatius que podien dar. Per tant, escolti, passem a la votació de la proposta. No, vas demanar, vostè diu el doctor, senyor... Sí, senyor. Sí. I se'n va votar en contra. Exactament. Perquè no podia ser, havia de complir. Ha tingut 6 anys per complir. Ell, ara que és la majoria absoluta, l'has pogut fer tranquil·lament. Si ell volia despatxos per estar defensant aquesta moció, ha tingut 12 anys, molt, quasi 14 anys, per fer ell els despatxos a la gent, el que estava ell demanant. Per això dic hipocresia. Fa poc baix criteri. Molt bé, senyor Comella. Jo quan vaig arribar a l'Ajuntament del Massell, el que és l'edifici, era una cosa. Avui, amb molt esforç, és una altra. Senyor Comella. Nosaltres demanem un despatx? Sí, senyor.
Vostè té la disponibilitat de tenir un despatx? Sí, senyor, ja acabo de dir. Vostè té el seu abast, cosa que jo no tenia. Vostè pot utilitzar el CAU sempre que vulgui per fer reunions del seu grup, cosa que jo no tenia. Per tant, vostè té un equipament municipal, un despatx per poder atendre. Una altra cosa és que vostè vulgui línia de telèfon, ordenadors, exclusivament pel seu grup. Escolta, com vostè és ahir, amb el superàvit que... Escolta, o sigui, ja el té, té l'espai aquest que jo no tenia. Per tant, vostè té un espai que jo per cert no tenia. Per tant, pots abordar la moció? Home, clar, normal. Bé, queda rebutjada la moció. Igual que cobrem vostè amb el POM i d'altres coses. Passem al punt número 7, que serà la moció d'Esquerra per accés a la informació. Senyor Comella. Bona tarda, m'ha llegit tot, eh? Moció d'Esquerra demanant l'accés a la informació per part dels regidors no membres de l'equip de govern. Des de l'inici de l'actual... No, senyor Comella, pot fer un incèntesis. Pot resumir, eh, si vol. Els regidors no hem des del quinto govern tenim dret a rebre informació de tot el que passa a l'Ajuntament. Hi ha diversos articles de la llei municipal del règim local, l'article 149, i després a l'apartat del ROF també està establert. Bé, és que ho llegeix tot, no ho llegeix. Aquí diu els casos on cal autorització o no cal autorització, i tant la llei municipal de Catalunya estableix el deure dels regidors a respectar la confidencialitat de la informació, i tant podem accedir, l'hem de guardar, no l'hem de... Hi ha documents que no... Bé, és que tot això està clar. I la part més important, o la part més de totes aquestes lleis, que és la negativa de l'alcalde, pot donar lloc a responsabilitats penals en base a l'article 542 del Codi Penal, actualment vigent, en el qual es castiga l'impediment de l'exercici dels deures cívics i reconeguts per les lleis. Aquí hi ha un munt de lleis, un munt d'articles, que tenim dret a accedir a la informació. I el més destacable és això, que l'alcalde té responsabilitat penal sobre si no ens deixa veure aquesta informació, o no ens dona còpies, o no ens dona accés, què li demanem? Llavors, primer, demanem que el president o el membre de la corporació responsable faci tots els tràmits necessaris per a complir el que mana la llei, donar les instruccions oportunes als tècnics perquè sí que ho compleixen, i segon, que es creï una comissió formada per tots els grups municipals, per tots els grups municipals, per l'estudi d'un protocol que ens faciliti a tots plegats l'accés a la informació per a realitzar les nostres tasques. Parlem tots els membres de l'Ajuntament, tots els grups de l'Ajuntament, i decidim, això és així, doncs us ho passarem amb un pen, o us ho passarem per correu electrònic. Això, quedem, i ja no tenim més problemes, no ens trobem amb el senyor interventor que sempre s'hi pot haver fet, perquè si no, fem un protocol i ja sabrem el que hi ha. Això és el que demanem a Esquerra Republicana. Molt bé, alguna intervenció? Que en aquest Ajuntament l'accés a la informació és gairebé impossible per part de l'oposició, és una cosa que ja no es denuncia ara, sinó que es denuncia ja d'anyos a. Jo he trobat aquest full que vostès van penjar a la pàgina de l'Ajuntament, tres instàncies presentades per al Macelles Lliure, full amb colorets, de 63 instàncies, aproximadament unes 37-38 són instàncies sol·licitant informació. D'aquestes 37, 29 instàncies, o sigui, s'han contestat, clar, s'han contestat, però ja te cridarem quan tinguem hora, pendent d'estudi, això porta molta feina, vale? 29. De les 37 instàncies, 29, a mi no s'ho va ensenyar la informació, per tant, un 78% de les instàncies on jo sol·licito informació, a mi aquesta informació no se'm dona. I no ho dic jo, full seu, full seu.
Estudi del secretari, estudi del secretari, quan hi hagi disponibilitat, quan hi hagi disponibilitat, quan hi hagi disponibilitat, quan hi hagi disponibilitat, quan no hi ha disponibilitat per un regidor o una regidora. Quan? Perquè clar, si mirem quina és la informació que es demana, evidentment és lògic que no la donin, primer perquè potser no hi és, o segon perquè si la donen potser es fiquen en un compromís. Però ja prou de dir que vostè és transparent, democràtic i que aquí està tot obert per tothom, perquè això és mentida. I tothom ho sap. Tothom ho sap. Vostè dona el que li convé donar. I ho fa vostè, perquè si anem a parlar amb el secretari o la secretària, el que ens diuen, que són ells les persones que han de donar la informació, i diuen, ah no, no, això m'ha de donar permís l'alcalde, si no jo no ho puc donar. 78% de la informació que s'ha demanat no s'ha donat. Amb un regidor o regidora. Que torno a repetir, el mateix dret que els seus. El mateix. Així que potser que la llei de transparència la comencem a complir una miqueteta. Evidentment, senyora Martí, no compartim amb vosaltres. Hem contestat la majoria de... No ha contestat, no, fins i tot vostè ha vingut a veure la documentació. I sí, és veritat que alguns, no totes, algunes, estan pendents d'informes. I per tant, estan informes de que ells es poden dir ara. Dir que són totes, pues no s'ha de passar, no s'ha contestat a més de 54 que ha pogut veure vostè. Però bé, com aquest debat serà el debat fins al 2019, doncs bones que ens anem acostumant, vostè dirà el que dirà, i nosaltres seguim dient el que diem, i llavors ho anirem demostrant. Senyor secretari, hi ha un tema, no, de les instàncies que parlava de l'Esquerra Republicana, que penso que hi ha unes diligències que vostè, si ens podria fer un resum, penso que són, si no m'equivoco, quatre instàncies, però de documentació estem parlant, no demanen el CAU, demanen la sala de poder, no. Són quatre instàncies, no? Exactament, no? Ho dic bé, si no, fiquem el micro i digui'm quantes de les quatre, quantes ha contestat el Descarat Programa perquè pugui arribar a presentar una moció dient que hi ha nul·litat d'informació. Bueno, de la documentació que hem facilitat des de la Secretaria de l'Alcaldia, que hem vist fer unes peticions d'Esquerra Republicana de tot tipus, n'hi surten quatre que són sobre sol·licitud de documentació. I d'aquestes quatre hi ha diligència que n'hi ha tres de contestades i que n'hi ha una que no està contestada. Això de les que se sol·liciten documentació, no d'altres coses que són no fora de la documentació, diguem. Molt bé, tinc uns escrits aquí i les diligències que tenen el senyor Gomea. Per tant, senyor Gomea, imagina's. De vist tres de quatre, i vostè fa aquí el clam al cel, diguem que... Bé, doncs, passant a la votació de la moció, vots a favor? No, ja està. No sabes que la moció que he presentat és el que està aquí en la moció? Sí, sí, no, és la moció. Jo demano que es complici la llei. Senyor Comella, d'acord, m'ha quedat clar. Nosaltres complim a la llei. Bé, doncs, escolti, aviam, vagi el cranyeret que ja té més per on s'hi va, sempre vostè que no és això, doncs nosaltres complim, i punto, entens? Nosaltres complim, si també estic al cas, senyora Martí, i no tinc cap de problema, no puc dir molt tranquil. Per tant, passarem doncs a la moció, entenem nosaltres que entenem totes les respostes a mesura que l'Ajuntament té disponibilitat. Insisteixo, que l'Esquerra presenta una moció en aquest sentit, quan fa el crit del cel, quan deia quatre propostes, quatre escrits, jo hem contestat a tres, ho ha vist tres. Per tant, imagini's en quin punt estem de poder fer el número. Vots a favor de la moció? Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, sis vots a favor i set vots en contra, per tant, queda rebutjada la moció. Per tant, si no n'hi ha cap, per què t'ho contés? Donar comptes dels decrets, ja està, ja els tenen, i tot tenen fotocòpia dels que ho hem demanat per poder investigar i mirar. Però sí, intentaríem... Bueno, si ve que els regidors van al servei, si algú vol anar més, un reset, esperem dos minuts. Lògicament, la primera pregunta que s'ha de fer és que per part de l'alcaldia se'ns expliqui per què va haver aquesta entrada dels Mossos a l'Ajuntament d'Almacelles, quina documentació van emportar i quines persones de la casa van anar a declarar l'endemà al jutjat. Que ens expliqui quina documentació van emportar els Mossos.
També, per cert, m'agradaria saber la postura de l'alcalde, perquè m'acaben de enviar un SMS en què Fiscalia fica que se querellarà contra l'alcalde del Masselles per aquestes coses que van passar fa uns dies. M'agradaria saber la postura de l'explicació per part de l'alcaldia. Després, vostè abans parlava de que hi havia 382 persones que havien votat en una, per xarxes socials, una decisió. Val, llavors, jo em pregunto, si 382 persones que vostè diu que els escolte i que com que els escolte faran aquesta modificació, si ara venen 400 persones i signen un document i diuen de que, no sé, m'imagino, la pista de pàdel, volen construir una pista de pàdel en un lloc concret, i a vostè no li sembla bé, què farem llavors? Perquè, clar, aquests 382 ja li van bé a vostè, perquè han votat el que vostè volia fer, que pensat, sembla que és un 5,5% de la població. Llavors, que un 5% de la població decideixi una cosa i ho faci vostè per xarxes socials, el més normal potser hauria ser, doncs haver fet una votació un diumenge amb unes taules electorals i que la gent gran, que també viu en el poble i no tenen xarxes socials, es hem pogut votar. Però que un 5,5% feien això, doncs la veritat. Com ara vinc amb 400 persones més i vulguin fer una altra cosa, doncs ja hauràs de dir que sí. Després, heu parlat abans de l'estació d'autobusos i l'estació d'autobusos que esteu parlant, esteu oferint els seus projectes, aquestes coses, en quin any la teniu prevista, en quin any voldríeu començar a fer tot això? O sigui, estem explicant coses a la gent, o estem engrescant a la gent de que farem nostres autobusos, però no sabem ni l'any en què començarem. És així. No? Com creu? Pregunto. Vale. Jo t'ho pregunto, en quin any teniu la intenció de començar a fer tot això? Què més? Ah, sí. A veure, tinc constància de que per part del gerent i de la mateixa presidenta del Consell Comarcal i de la responsable de serveis socials del Consell Comarcal del Segrià han demanat que el despatx que utilitzen tant la treballadora social com la treballadora social se'ls acabi d'arreglar. Es queixen que no hi va la calefacció, el servei d'internet no funciona bé, no poden desenvolupar bé la seva tasca i estan, avui m'ho han comentat aquest matí al Consell, que estan ja cansats de trucar aquí i que no se'ls faci cas i que no se solucioni el problema. Jo demanaria que això se solucioni d'una vegada per sempre, que al fin i al cap els treballadors treballen per tots els ciutadans del poble. Jo demanaria que aquest despatx estigui operatiu d'una vegada per sempre. Després, he vist que el decret 158 hi ha una modificació de crèdit, la 03/16. Llavors, m'agradaria que ens expliquéssiu el per què aquesta modificació de crèdit passa per un decret d'alcaldia, comissió de govern, no passa pel ple, i de què és aquesta modificació de crèdit que fica generació de crèdit. I ja, per acabar, que abans parlàveu dels documents i tot això, home, jo també per aquí tinc documents des del febrer demanant informes al secretari del Masselles, no m'han contestat. Al febrer també més explicacions per com se contractava el personal de l'oficina, com se contractava la gent de la brigada i tal, tampoc se m'han contestat. Vam poder examinar la borsa de treball, tampoc se m'han contestat. Veure les factures, tampoc. Un dia se me van donar un dia i una hora concreta, jo em vaig excusar que a aquella hora no hi podia anar i allà es va acabar el tema. Llavors demanaria que es pogués que, a veure, tot això es pot arreglar d'una vegada, perquè ens omplim la boca de transparència, però a los hechos me remito. Emoció. Mira, pues nosaltres volíem preguntar que si hi ha contracte o no amb alguna empresa de jardineria per als arrendaments dels parcs i de les rambles. I també volíem preguntar sobre la poda dels rambles, perquè qui l'està fent o qui la farà i també perquè s'ha fet tan tard. Perquè provocant la caiguda de fulles o que la brigada de neteja ha hagut de destinar moltes hores cada dia per poder tenir un net i no fer altres carrers bruts. I també volíem preguntar sobre el ple passat que se va aprovar una moció sobre l'estudi de col·locar els defibriladors i per quins passos que s'han fet i si ja se sap en quin lloc se ubicaran.
No, com que diu que tenim pressa, farem com a tope bé. A veure, primer, fem primer preguntes per quan jugar. Les actes dels plens a la web, hi ha les dates, però hi ha molts que no hi ha tota l'acte sencera, sol hi ha l'índex, sobretot d'anys una mica més antics. A veure si és que no es poden ficar les actes senceres, o és que s'està fent i encara no està fet, o a veure què es farà. El tema de la liquidació de les pistes de pàdel s'han revisat les juntes de govern i no s'ha trobat en quin dia s'ha liquidat el de les pistes de pàdel. Les obres de la residència d'avis, això és un decret d'alcaldia, que van ser presentades a les empreses i es va donar a l'empresa més cara. Hi ha un informe del Xavier Guerra que diu que la baixada era una baixada temerària, que no... Bueno, hi ha l'informe es fue al decret. Jo volia que us expliqués una mica i els criteris de puntuació que s'utilitzen als concursos o a les ofertes, aquestes coses. Després, preguntar-li al senyor alcalde com hi ha anat avui al Consell Comarcal, que hi havia la reunió d'alcaldes de la comarca i quins temes han tractat. Després, que l'última acta de la Junta de Govern que hem rebut els regidors, o almenys jo, al meu correu, és la del 28 de setembre de 2016, setembre, octubre, novembre i finals de desembre, i no tenim cap acte. I després, que va sortir per Facebook, com sempre, el tema dels joves socials, i on hi ha hagut diverses persones que han vingut a veure com està, perquè els interessa molt jugar un pis que necessiten un pis. Llavors volia preguntar com ho tenien el tema. I ja està, deixem estar, perquè si no, no acabarem. El primer prec és, per referència a l'enquesta que ha sortit, que es va fer per Google, demanar una mica més de serietat, perquè decidir la modificació d'un POM a través d'una enquesta Google via Facebook, que, ojo, quan es va aprovar la llei del 2014 de consultes populars no referendàries, no? Ara que el Parlament, el seu grup, està defensant tant el referèndum, jo crec que la modificació d'un POM és suficientment seriosa com per fer-la, si més no, una consulta popular per tothom, no amb una enquesta via Google a través de Facebook. Després, que si mirem els números, vamos, no sé si riure o sigui, defensar aquesta modificació amb 336 vots d'Almacelles, 336 d'Almacelles de 7.000 habitants, és un 4,7% de la població, ¿vale? D'aquests 336, només 292, que és el 87%, defensaven aquesta posició. És a dir, amb un 4,1% de l'opinió de la població, a través d'una enquesta Google via Facebook, el senyor alcalde es creu que és legítim modificar un pla urbanístic municipal. A mi m'han arribat missatges de gent que em van dir que us heu tornat bojos, us Almacelles, que s'ha avançat el 28 de desembre. Perquè realment la notícia no sé si riure o plorar. O sigui, que vostè justifiqui aquesta modificació del POU amb una enquesta on ha participat un 4% de la població via Facebook, realment és ridícul i vergonyós. Vergonyós. Tant que defensem el referèndum per unes coses, fàcil per unes altres. I tant convençut està, agafi i, com ha dit el Cisco, fiqui urnes. I que la gent sigui la que voti a les urnes quin POU volen. No a través de Facebook i Google i un 4% de la població que hagi votat, doncs això ja està legitimat i vinga cap en va. Escolta aquestes 299 i les altres 6.000 i pico. Una altra pregunta que va també és d'una notícia que va sortir a l'estiu, crec, perquè va dir que al mes de setembre estaria disponible el nou cotxe de la policia. On està? És veritat el que es comenta de que no li volen fer el renting perquè és de segona mà o que no té els diners per pagar-lo? Perquè si el mes de setembre havia estat operatiu, on està? Una més d'aquestes notícies que vostè publica a la premsa per fer-se la foto, oi, que bonic, i passen els mesos i no se sap res més. Relacionat amb això, evidentment la notícia dels pisos de lloguer social, que tinc entès que la plataforma d'afectats per la hipoteca no els ha fet massa gràcia, perquè precisament aquest estiu un membre d'aquesta plataforma que viu aquí al poble va venir a parlar amb vostè i li va dir: ostres, per què des de l'Ajuntament no es promou lloguer social, hi ha uns pisos dels bancs? I vostè li va dir: home, això no ho podem fer perquè això serà un efecte llamada. Vostè li va dir això a un membre de la PA. I tres mesos després
traure la notícia de oh, que bo que és l'alcalde de Almacelles que farà el lloguer social. A l'estiu no la volia fer perquè era una efecto llamada que clar, no convenia a la gent que cridava això. Com la foto que es va fer a l'antiga residència dient que rebria refugiats i després surt a la tertúlia de Telelleida i diu que els refugiats no poden venir, que això costa diners. La foto del moment queda molt bonica, però passats els mesos ja es veu que és el que vostè pensa i el que no. Tant de bo es faci el dels joves socials. Tant de bo, perquè hi ha molta gent que té moltes necessitats en aquest poble. Però per favor, faci el favor de deixar anar i deixar estar donde les fotos, perquè da vostè bé quan tots sabem què és el que pensa, referent a aquest tipus de polítiques. I relacionat amb això també, ve el dia de la castanyada, que es va fer va una mica de polèmica perquè es van crear uns tallers per activitats per a nens, 80 places. Quan sabem que aquí al poble hi ha 300, 400 nens, clar, la gent estava una mica perquè diuen que el primer dia ja no quedaven places, 80 places. Una pregunta sobre això és, tots els nens que estaven apuntats van pagar aquests tallers? I l'altre tema que ens han comentat i que sembla que tampoc no va sentar massa bé és que el cartell que anunciava aquest acte s'anunciava que hi havia xocolata per tothom. Però es veu que a l'hora de donar la xocolata es van fer dos files. Les files dels nens que havien pagat el taller i la fila dels nens que no havien pagat el taller. Què va passar? Que va haver nens que s'han quedat sense xocolata. Això, Vanessa, m'ho ha explicat no una, ni dos, ni tres, sinó més persones que estaven allí que els seus fills van quedar sense xocolata i que feien les dues llistes. Així que no digueu que no, perquè això és així. I ja, però la senyora Martí, ja li contestarem, anem fent, perquè si no se n'acaba el temps i m'agradaria poder contestar-los. Gràcies. Referent als mitjans de comunicació públics d'Almacelles, un cop més, només tenen un color polític. Només són pamflets de propaganda de Convergència o Partit Demòcrata de Catalunya. O sigui, no hi ha pluralitat política, no hi ha un espai a l'Obeló, com es repeteix una i una altra vegada, que no, és que aquesta revista té una altra finalitat. Si tingués una altra, si la finalitat fos realment ensenyar les activitats del poble, vostè no sortiria 30 i pico fotos cada revista. Si realment el que fos i servís per promocionar el que es fa al poble, vostè no sortiria 30 i pico vegades. En una junta de govern hi ha escrit com els de la Creu Roja demanaven que es pogués ficar un anunci al Bilot demanant voluntariat per una activitat, perquè no tenien voluntariat. I a la junta de govern diu que se li denega perquè la funció del Bilot és una altra. O sigui, la funció del Bilot no és que una associació com és la Creu Roja pugui ficar un anunci reclamant voluntaris per fer una activitat per la gent del poble. O sigui, té l'ús de revista per promocionar el que es fa al poble, però no es poden fer anuncis perquè es demani voluntariat per fer les activitats. 30 i pico fotos seves a cada Bilot. Això és un pamflet propagandístic seu. Ja ni de Convergència, seu. De l'alcalde i de les meravelles que l'alcalde fa al poble. Igual que amb la tele, Telefesta només surt l'alcalde, a Ràdio Basilles només surt l'alcalde, al Facebook només se parla de l'alcalde, és que inclús utilitza la web de l'Ajuntament per publicar comunicats en contra de grups de l'oposició o penjar pancartes a la façana de l'Ajuntament en contra d'un grup de l'oposició. Això és molt greu i això no és propi de sistemes democràtics. No ho és propi. És més propi d'un altre tipus de sistemes que tothom coneixem. O sigui, que faci el favor que els mitjans públics, que són de tothom, fer-los anar per tothom. I si hi ha algú que l'ha de criticar, doncs s'aguanta i ho respecte. Perquè estem en una democràcia. Per això, encara que en aquest poble moltes vegades no ho sembli. Referent a la convocatòria de premsa, ja he fet referència abans, a la llei municipal, l'article 98, s'han de convocar cada dos mesos, s'han de convocar perquè hi ha punt suficient. El problema d'aquest ajuntament és que com fa el govern del PP a l'Estat, va tot per decret o llei. I com hi ha coses que la llei permet que s'aprovin amb decret d'alcaldia, doncs ja no cal ni passar pel ple. Se fa per decret d'alcaldia i endavant. I és igual el ple. Aquest és el problema. I la transparència d'aquest ajuntament. Una altra pregunta referent també a les juntes de govern, la del 4 d'octubre, a mi les d'octubre sí que van arribar, les de novembre no, però les d'octubre sí. S'aprova una despesa de 717 euros en quilometratge d'alcaldia del 22 de juny al 20 de setembre o alguna cosa així. Volem veure la factura d'aquest quilometratge en mesos d'estiu, 700 euros, 717 euros d'alcaldia. I després la junta del 18 d'octubre fa referència a un contenciós del senyor Bartolomé Bravo. Volia preguntar quin era, però vist la modificació del POM, entenc que és per la modificació del POM. Bueno, quin contenciós és? Un contenciós del senyor Bartolomé i altres. Fa plens i instàncies que demanem veure i saber el llistat de quina és la despesa real d'aquest ajuntament en abogats i en contenciosos. Quina és la despesa real, el llistat.
Sabem que el senyor Rodríguez Ros ja gairebé és un membre més de la plantilla, però no hi ha llistat de quants diners es gasten en aquest ajuntament amb els temes legals, amb abogats, amb assessorament legal, perquè jo el que no entenc és que tenim dos secretaris i tinc que pagar un abogat extern per assessorar sobre lleis. Tenim dos secretaris que són advocats i estem pagant un dineral cada mes al senyor Rodríguez Ros perquè ens assessori sobre temes legals quan tenim dos secretaris en plantilla. Què passa? Que els secretaris no li diuen el que vostè vol sentir i llavors doncs, me'n vaig a pagar fora a veure si aquell sí que m'ho diu. I així va, que presenten contenciosos fora de temps i els perden. I apaga tot el poble. I així ens va. I referent a lo de, bueno, a lo dels Mossos, doncs avui ha sortit la notícia, no? La Laia, aquella Laia mentirosa, que no se n'entén de res, que és curta, que és poligonera, doncs mira, resulta que potser sí que me n'entén d'algo, perquè la fiscalia l'ha denunciat. L'ha denunciat a vostè, no als treballadors, com vostè va fer dir als treballadors, que els havia denunciat a ells, els denunciats a ells, no? El denunciat és vostè. I la fiscalia es querella contra vostè per prevaricació, per contractar de manera irregular, presumptament, saber-ho. I no un ni dos, 30 i més. O sigui que doni les explicacions que doni, perquè si tan tranquil·la està, doni-les i ja veurà com passa. Però aquesta Laia que vostè dona la imatge de que no se n'entén de res i a cada ple li dirà, oh, vostè ha anat a fiscalia i no m'han arribat notícies. Doncs ja li han arribat les notícies. I prengui paciència perquè segurament li arribaran més. O sigui que faci el favor de no menystenir tant a la gent que el critiquem, perquè quan el critiquem, ho critiquem amb proves. I demostrar-ho. Vostè m'ha amenaçat moltes vegades a mi que em denunciaria per mentir, per insultar i per calumniar. No m'han arribat ni una, i no m'han arribat a cap. Perquè totes les acusacions que jo faig les faig amb proves i les puc demostrar. I avui s'ha demostrat. I així és, la primera querella per prevaricació que li cau. Així que a partir d'ara espero, ja més que res, per l'economia de l'Ajuntament, que es prengui les coses una miqueta més en sèrio. I que deixi de menystenir tant a la gent de l'oposició. Bé, ens hem al final. I efectivament, senyora Martí, jo estic tranquil·líssim. Que la fiscal creu que pot haver indicis, bueno, però us ho ha de demostrar també, eh? Entén? Us ho ha de demostrar. I per tant, mentre no us demostri i hi ha una sentència i un judici, ens en parlem. De moment, hem de veure si la jutge accepta la denúncia de fiscal. Això per començar. I per tant, no dic res més perquè m'interessa no dir res en aquest mateix moment i ja tindrem temps de parlar de tot això. Però bé, bueno, ja que ho diu, evidentment, els tinc després de judicials, però és que vostè ajuda que s'ho menja. I per tant, si vostè té una frustració com una casa de gran. Vostè se pensa que davant del regidor es va quedar molt injustet. I vostè el que no ha sabut guanyar les urnes, senyor Martí, ho intenta, el que no va poder descabalar a l'alcaldia, a l'alcalde, al familiar de Convergència, o al PDeCAT, o a mi mateix com a primera persona, vostè el que no va saber guanyar les eleccions, perquè la gent realment l'ha votat i l'ha votat, per tant ja ho hem estimat que té, vostè ho ha intentat per un altre dia. Ho ha intentat un altre dia, perquè d'aquests treballadors que estan denunciats que hauria de donar comptes, hi ha del govern del PSC. Entens? Jo hem contactat pel govern del PSC. I em dirà a mi quina responsabilitat tinc jo amb el contracte exacte. No cal dir-ho, no cal dir-ho, no cal dir-ho després. Ja t'ho diuen després, sí, escolta, que aquí no cal. M'entens? Fixo, treballadors que van comptar un altre equip de govern. Per tant, ja en parlarem. I per tant, això, no vull dir res més al respecte. No vull dir res més al respecte. Vostè sempre que ha demanat veure l'estat de quilometratge dels desplaçaments que feia a Barcelona, doncs s'ho ha ensenyat, per tant no hi ha cap problema ensenyar-li aquest, ni molt menys, no n'hi ha cap ni un de problema. A més, les coses se veuen i els viatges són palpables, perquè hi ha la traducció després que es van veure. Però, com comprendrà, són viatges d'desplaçament com hi ha totes les administracions. No són per anar de vacances com he pogut sentir per aquí. Ells potser sí que hi van, però jo no. Pancartes a la façana, m'he escoltat, senyora Colau, no? En fi, que welcome refugiats, bueno, és una idea... És igual, sí, perquè potser hi ha gent, senyora Martí, hi ha gent que potser no convergeix, potser no vol de refugiats, m'entens? I per tant hi ha un partit polític que potser no vol. Per tant, les pancartes o les estelades, ho fiquem el que vulguem, quan ens va bé, se poden penjar l'Ajuntament. Quan no ens va bé, perquè penjar una estelada, també està bé o malament, perquè hi ha molta gent que no està d'acord. I hi ha el clar.
Perquè clar, jo que aconsegueixo amb el dèficit, el Barça el fos que té per l'estat. Eh? I vostè ho planeja tot. Clar, quan la pancarta no era escolta, la pancarta la van presentar, la van fer i la van penjar els mateixos treballadors de l'Ajuntament. M'han dit, sí, jo els vaig autoritzar, senyora Martí, i jo els vaig autoritzar, perquè vostè jugava a sopar. Per tant, ja està, no vull dir res més sobre aquest tema. Escolta, aquesta persona que diu que em va interpel·lar un dia per ir als porxos, que no sé què, que a més hi ha d'altres persones que estan sentats allà al Marquès, que estan observant la jugada, no? Escolti, a mi no em va dir això, eh? A mi no em va dir això, eh? Però aquesta és vostè? No, està jo i aquesta persona. Aquesta persona em va dir, perdó, senyor Martí, estic parlant jo, estic fent un jo de la paraula. Vostè m'acusa, m'acusa de no sé què. Jo no l'estic insultant, només li estic dient que el que vostè diu no és així. Aquesta persona va demanar si l'Ajuntament tingui pisos. És diferent. Ah, si no l'entén, és un altre problema. Jo aquí no puc dir. Diu si l'Ajuntament tingui pisos per famílies han seguit, com si, de dificultats. Dic, l'Ajuntament no en té de pisos. No en té, en veritat. No tinc, com l'Ajuntament del Massès, no tenim. Els que som aquí no tenim, els ciutadans del Massès, pisos buits per a aquests casos. No els tinc. I aquesta resposta que li vaig donar. Acte sí, vaig demanar que posés assistente social perquè analitzés exactament els dos casos que aquest senyor li comentava. I que no entraré a discutir el per què, i per què sí, i per què no, i si realment era veritat, si realment era veritat, si realment tenien recursos, si el que sí que tenien recursos per obrir pagar la hipoteca perquè dins les altres que ja els fan la feina, no entenem en aquesta discussió, m'explico? Jo vaig quedar assistent a social i escolta, m'han parat pel carrer, m'han dit que hi ha dos famílies un seguit de problemes, una família i un altre grup a la Rambla. I es va preocupar que és la meva feina, però jo no tinc pisos. Per això mateix que nosaltres, els polítics socials, que els pressupostos d'aprovem, si no sé si els votaran, com estan de passant de pressupost, són temes socials. Si la modificació que hem fet aquí és per fer uns llits més a la gent gran de la residència d'avis, per cert, no s'ho vols en contra, eh? M'entén? Cotxe de policia. Bé, estamos en ello. No hi penso donar més informació perquè estamos en ello, per tant, quan arribarà ja ho sabrà. A part de jardineria m'he comentat, bueno, sí, ho saps, si això ho va preguntar fa dos mesos el senyor Comellet, aquí al ple, i tal, igual, si això va sortir, ho té còpia de les juntes del govern, el senyor Miguel. Quan li enviem, se'ls ha de mirar les juntes del govern. Si ja han contractat. Hi ha una empresa, home, no? A veure, la poder l'estem fent nosaltres, a part, penso que ha sigut una cosa molt puntual, ho ha fet una empresa que ha fet una cosa molt puntual, o sigui, 500 euros, de poder uns arbres, perquè nosaltres no teníem la maquinària per donar-los aquella forma que nosaltres teníem. La resta de les arbres, quan hem pogut disposar de la... com es diu això? Una planeca. Doncs clar, però amb aquest tot el masculí i l'he complicat. I per tant, quan hem tingut altres, no tinc. La veritat de neteja, a mi és que jo no tinc cap de queixa. Però la veritat de neteja és que el neteja a les 5 del matí i feia l'hora que feia. I ells ho va fer una cosa i fer una altra. I la resta del poble, escolta, jo no tinc cap constància, a més, si una cosa la gent valora és que la sexta està molt net, i jo estic molt content de la gent que es digui que ha de fer aquesta funció. I estan també, els llocs també estan dibuixats, també hem de lletar els seus contractes, perquè clar, si ho he fet malament, això afecta els contractes dels treballadors. Perquè clar, si la contractació està mal feta, ja veurem què passa. Per tant, això. Els únics arbres que s'arreté una mica són els de la Rambla perquè moltíssima gent ens demana que volen veure la tardor. I a més, si volem que aquestes arbres avancin el seu creixement per poder fer un passiu d'obra, que és el que també reclama la gent, tallar les rames abans d'hora fa que la sàbia no retiri i perjudica el creixement en xilè. No s'ho testa. Això és el que diuen els que n'entenen i n'hi ha alguns que són del poble, per tant, per confiar que ho diuen de bona d'això. Estació de busos més, senyor Torres. Tornem a parlar una mica del tema que parlàvem ara, que el senyor Comellet se m'ha escapat per no dir si volia la zona d'equipament a unes firetes. Jo no puc preveure. Jo sé que hi ha una voluntat que ahir puc ser. No depèn del pressupost de l'Ajuntament. Això depèn del pressupost de la Generalitat de Catalunya. Per tant, jo abans de res, haig de poder dir, per poder firmar un conveni, haig de poder tenir els terrenys. L'Ajuntament del Massés ha de ser titular d'aquests terrenys. I quan siguin titulars d'aquests terrenys, doncs farem un conveni. I segon, els pressupostos del govern de la Generalitat se podrà accelerar o no es podrà accelerar. No està en les meves mans. A les nostres mans està... A veure, si vostè pregunta si la Generalitat de Catalunya té voluntat, sí. Ara,
si no parlo els pressupostos i si tenim eleccions anticipades, clar, jo no ho sé. El pressupost del 2017 no hi ha res, però tenim una regla el 2018. Doncs potser. Expliquem què? Què expliquem? A veure, senyor Torre, estem dient que l'Ajuntament... Que això és imminent. No, jo no he dit això. La notícia és que uns tècnics han vingut a mirar-se el solar per fer això. Això ja és una conclusió seu, eh? Vostè té aquesta conclusió i sembla que li interessa treure-li. No, però uns tècnics miren uns terrenys i diuen, sobretot els terrenys, hi ha la possibilitat de que... És just, eh? També li avanço. És just. No és prou gran encara, imagina't. Però segons que hi ha, no n'hi ha més. No sé si els d'Esquerra en trobarà algun, però dubto que el trobin. Però si ho troben, ja l'explicarem. Perquè això és fàcil, això que vas a la web, mires les zones del com que hi ha, que estan totes penjades a la web, i escolta, i tens gent al seu partit que entén d'urbanisme, suposo que per tant us faran assessora, no cal fer cap projecte per fer això. Per tant, no ho farem d'altres el projecte, ho farà la Generalitat. Però abans que tot, quan tinguem un conveni, doncs bueno, ja no depenem de nosaltres, això com un part de bombers. Clar, depèn dels pressupostos de la Generalitat, que és una nova seca per la penya. Nosaltres, jo ho fem tot, ara depèn d'un altre, ara és el seu grup. Per això et dono emoció, per la manera d'Olin, estar al govern, i el govern, i el senyor Junqueras li aprova, doncs jo de conya, m'entén? Sí, sí, però la gent que porta els quatre coses d'esquerra, no? Però el que és superior, tenen bon dia... Això ja seria molt discutible, això ja seria molt discutible i vostè ho sap perfectament. A veure, el tema de socials, està més bé que mai. Ara diu, que algunes de les treballes socials podrien estar millor. Bueno, jo, tots podrien estar millor. Bueno, ja ho sé, però, a veure, sabem qui la feina creixer, eh? Per tant, després que no t'ha parlat del ple, coneixem el personal, jo també conec el personal que hi ha, que fa molts anys que avui són, a veure, l'espai és digne, eh? Ara, una altra cosa és que ho podríem dir, potser, una altra cosa jo encara, no és que ho tinguem difícil, perquè precisament ara han de treure el banc d'aliments del lloc que l'han de treure, l'han de ficar a l'agència d'aix provisionalment, perquè, clar, sort de tot el tema digital, perquè és que el munt de papers que genera, és brutal, per tant, quan algú presenta una instància, hi ha la resposta, en aquest cas, si us presenteu vosaltres, els quatre ells els ha de dir, abans us podeu dir, que ja estarem al cas, hi ha un paper. Gràcies a la digitalització, que per ahir ho hem fet des del desembre, doncs ho anem fent. Vostè m'ha parlat que el 5% s'hi presentarien, no, nosaltres no hem demanat, no hem dit, nosaltres el que hem dit, què opinarem d'aquesta proposta que té l'equip d'Ubar, que era el sector 6? La proposta és evident que és nostra. Escolta, vostè forma part de l'equip d'Ubar. És necessari? És protestat de l'equip d'Ubar i de l'Ajuntament aprovat o sí? Però si l'equip d'Ubar que ja té la protestat i és legítim que la majoria de la gent aquí com prenen les decisions que calgui, perquè això és la llei, agradi al senyor Martí o no, però és així, bueno, escolti, vostè vota i vostè no arriba ni al 0,01% i sol, i vostè votarà una proposta i vostè resulta que vostè qüestiona que el 4%, que són 300 persones, puguin opinar i després aquí, que els altres són un, dos o tres, decidim. No, sí, perquè vostè votarà. No m'excuso, perdó, no m'excuso, el modifiquem perquè volem. I abans de tot, no, si no, tal, clar que sí, només faltaria, o bé, clar que sí, i ho sabem prou, el sector 6. No, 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 jo dic, ja ho veus, escolta, jo dic que nosaltres també perquè volem. De fet, li he dit abans, que ho portem un any i mig, les persones indicades parlant. Bé, escolta, nosaltres abans de portar això al ple, que no s'aportava al ple fins que s'aprova provisionalment, perquè primer s'aprova per decret, per tant s'aprova per decret, que no ho aprova parcial, volíem saber com ho veia la gent. I els 300, bueno, o sí, doncs dels seus 12% els apuntarà. I dels nostres 300, mira per on, eh? Doncs, ei, en democràcia, què va d'això? Doncs mira, això és el que nosaltres farem. I, doncs ja veurem quan aprovarem la provisional, quan aprovarem la provisional aquí al ple, ja veurem quants vots hi haurà en contra i quants hi haurà a favor. I què passarà l'any seguit? I ja veurem què passarà l'any seguit. Saps el que passarà l'any seguit? Doncs que tirarà endavant. Senyor Comella, tinc tot el dret de fer el que cregui més oportú, estic amb el meu dret, estic amb la llibertat de fer, o és que em vol portar aquesta llibertat. Doncs llavors no opini i no digui que jo no sé què. Jo no m'excuso a darrere de res,
Nosaltres tenim una proposta i l'hem volgut consultar si la gent opina. Si la gent potser hagués opinat diferent, doncs potser no l'haguessin plantejat. Però mira, perdó, la gent ha votat. Per tant, ei, vosaltres mateixos, si anem igual, escolta, jo no m'he discursat res, nosaltres modificarem pla de sector 6. I si pot estar passat primer per notari i escriturat abans del juny, serà abans del juny. No ho deixarem que es dilato per a res. I el revisarem per activa i per passiva perquè no puguin trobar ni una coma per poder agarrar-se. I ja està. Per què? Perquè interessa en majúscules el poble de Massalles. I jo estic pel poble i no estic per defensar els interessos, molt legítim, de 6-7 persones. Vostè 6, però vosaltres, jo no. I tant, som del poble, i tant. Ho dius poc i no acabarem malament, que les qualificacions dels tres d'allà, déu-n'hi-do. Bé, penso que he contestat més o menys a tots. Si hi ha alguna cosa sobre el poble, ah, el verd de la coca, qui contestarà? A veure, primer de tot, tots els nens dels tallers van pagar. Hi havia 80 places limitades, se va agafar a 90 nens que se van apuntar a una llista d'espera, quan la fruiteria ens va dir que podien disposar de 10 places més, ho van fer. Se tanca a 80 nens, per què? Perquè amb els monitors que tenim, al final hem d'acabar obrint carabasses i traient carabasses les regidores, que no tenim cap problema, però els nens petits no ho saben fer sols, llavors has de limitar. El de Panelles ho va fer la del Marquès i també tots els nens van pagar. I el tema de la coca és mentida, absolutament mentida. Vam estar repartint coca, les regidores, sí que hi havia dos files, és veritat. Jo vaig començar a repartir una filera perquè ella repartia l'altra filera i quan se va acabar de repartir la gent que havia les files perquè primer només se va donar als nens, se va anar als de l'espectacle i se'ls va dir que per megafonia diguessin que es donaria coca als pares. I tots els pares van tindre coca. I em va sobre mitja bandaja que jo vaig baixar a la residència antiga amb la gent jove, estava preparant-lo del túnel del terror. I no diguis...